Bon dia. Contents d'acollir una nova jornada divulgativa per parlar d'un tema que, si em permeteu, ha generat la seva controvèrsia. És un tema pioner, un tema que pretén regular dos qüestions fonamentals al país. Per una banda, l'habitatge o el dret a l'accés a l'habitatge. Per altra banda, incideix sobre el sector turístic i, per tant, genera diferents opinions de favorables i que no. En tot cas, anem a veure avui diverses coses. Jo no sóc entès amb el tema, hem portat entesos perquè nosaltres parem taula i aquí ve gent que en sap, gent de l'acadèmia, de la universitat, i també els autors intel·lectuals, diguéssim, de la normativa, que ara a continuació em presentaré un d'ells. Com deia, una normativa pionera. No fa massa el Col·legi d'Arquitectes parlaven que antecedents que coneixen parlaven de la ciutat de Florència o la ciutat de Nova York. Nosaltres ho hem fet a nivell de país, tot i que no afecta a tots els municipis, concretament afecta a 262, però esquitxats per totes les vegueries, des de Tremp i Sort fins a l'Alt Empordà o Terres de l'Ebre. Vull dir que arreu del país hi ha aquests 262 amb aquests temes de tensionats, que es diuen amb llenguatge tècnic, amb dificultats per l'accés a l'habitatge. Us explicaré una mica el funcionament de la jornada. Bé, d'entrada, agrair-vos a tots els que ens esteu escoltant. Hi ha més de 200 persones inscrites, que heu fet l'esforç d'inscriure-us, és a dir, més enllà dels 200, n'hi ha d'altres que sabem que ens segueixen encara que no s'inscriuen, vull dir que ja, com deia, té interès la jornada, ens alegrem moltíssim de contribuir a que hi hagi debat, que és la idea d'avui, i després també l'aplicació pràctica de com això s'implementa a cadascun dels ajuntaments. El funcionament de la jornada seran dues ponències, una darrere l'altra, i després una taula rodona. Com sovint fem des de quan organitzem des de l'associació, concretament des de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, us convideu a que ens envieu preguntes. Les anirem recollint i després en el marc podeu fer preguntes als dos ponents, però ho recollirem a la taula rodona. Jo mateix, que em anireu veient que vaig presentant els ponents i després modero la taula, doncs l'adreçaré a les diferents persones que integren la taula rodona. I sense res més, introdueixo la primera persona que us parlarà, que us explicarà la intenció d'aquest decret llei del 7 de novembre, data fàcil de recordar per a alguns, 7 de novembre, que és en Francesc Sutrias. A veure si dic bé o sigui, és, tant algunes persones que introduiré, tots els que esteu mirant les coneixeu sobradament, però intento dir la responsabilitat que ocupen actualment i a veure si l'encerto, secretari del Departament de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana, gairebé. Em sembla que potser m'he equivocat amb una paraula, més o menys, eh? Perdoneu, eh? I, com deia, un dels autors intel·lectuals, diguem, de la normativa, de la regulació, que ens explicarà una mica la intencionalitat, o sense mica, ens explicarà la intencionalitat d'aquest llei per mirar de compaginar, com deia, urbanisme i, ai, perdoneu, habitatge i turisme. Francesc, quan vulguis. Soc el secretari de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana del Departament de Territori, D'acord. que és D'acord. el nom del departament, l'acrònim és Ben corregit. una miqueta més curt. Amb el Sergi fa molts anys que ens coneixem, per això m'he permès la llicència. Bueno, en qualsevol cas, doncs, bon dia, alcalde, regidor, director general d'Urbanisme, organitzadors, gràcies per aquesta iniciativa, per la pròpia iniciativa i pel fet, sens dubte, necessària i pel fet d'haver-nos donat aquesta oportunitat d'explicar doncs, una mica el decret llei, iniciativa que coadjuvarà... Perdó, el canvi de temps, eh? Que coadjuvarà altres iniciatives necessàries doncs, per explicar el decret llei, per treballar models de manera conjunta per la modificació eventual del planejament dels municipis que decideixin doncs, utilitzar les eines que proposa el decret llei i en qualsevol cas doncs, per els propers anys segur que aquest serà doncs, un camp de treball adobat sens dubte a la col·laboració
entre el Departament de Territori i el municipalisme. La sessió que heu plantejat, els organitzadors comença preguntant-se o preguntant-nos per l'oportunitat i l'oportunitat barra urgència, necessitat, en definitiva, del decret llei i, doncs, si em permeteu, per aquí començarem. És a dir, i en relació a aquesta urgència, a aquesta necessitat, jo volia fer quatre pinzellades sobre la incidència del creixement del nombre de huts sobre el parc d'habitatge, permanent i habitual per residència de les persones, les circumstàncies derivades de l'aplicació de la llei estatal de la 12/2023, de la seva aprovació, també la feblesa jurídica o la falta de densitat jurídica de les solucions que des d'anys estan adoptant els ajuntaments en relació, doncs, a la llei que regula la implantació i el lliure accés de les activitats econòmiques a l'estat espanyol com a transposició de la directiva i aquestes solucions in crescendo que s'han anat produint, doncs, a falta d'una reacció o d'una acció per part del legislador català. I aquest, una mica, sens dubte, és el context, doncs, que ens va conduir, que ens va fer tirar endavant, doncs, o decidir que quelcom que estàvem treballant des de feia temps poder-ho activar durant aquesta legislatura i, per tant, doncs, que veiés la llum pública en forma de decret llei que finalment, doncs, com sabeu, ha estat convalidat pel govern. Pel que fa a la incidència del creixement dels huts sobre el parc d'habitatge permanent i habitual. Donaré només algunes dades i deixaré que les conclusions, doncs, cadascú es faci la seva composició. El nombre d'habitatges construïts a Catalunya del 17 al 22 han estat exactament 55.680, d'acord amb l'estadística de la Generalitat. I el nombre d'habitatges que s'ha traslladat a l'activitat econòmica de HUT, perquè recordem, és una activitat que és diferent de l'ús residencial, segons els registres de turisme, està al voltant de 31.343. L'extrapolació d'aquestes dades al perímetre dels 122 municipis que formen part del perímetre del decret llei per superar el llindar a partir del qual, doncs, el decret llei estableix una necessitat de reflexió de regulació urbanística, que és quan hi ha més de 5 huts per cada 100 habitants, que són 122 municipis que se sumen als 140 de mercat tens, doncs si fem aquesta extrapolació, el nombre d'habitatges construïts ha estat de 4.495 i, en canvi, el nombre d'habitatges que s'han traslladat a un ús que no és el residencial ha estat de 12.384. És a dir, hi ha hagut una contracció de l'oferta per cada habitatge nou que s'ha construït en aquests municipis, se n'han perdut 3 per residència habitual i permanent de les persones. Vam observar, així mateix, una acceleració en el creixement dels habitatges d'ús turístic, dels 65.000 que hi havia en el 2017 a 95.700 a finals del 22, dins del perímetre d'aquests 122 municipis, que és un perímetre una mica més petit que els 103.000 globals que hi ha en tots els huts que estan registrats a Catalunya. Acceleració que també té a veure, després m'hi referiré, en el moment en el que es va produir, doncs, l'aprovació de la 12/2023 i pel que fa al comportament del mercat i al comportament de preus, amb la metodologia de la 12/2023 i, per tant, amb la metodologia amb la qual s'han definit les àrees de mercat tens, s'ha percebut, o es percep de manera clara, un plus de creixement de preus en relació a la resta, inclús, de municipis que formen el perímetre de mercat tens. Sobre els 140 municipis de mercat tens, el creixement de preus ha estat del 30, parlo ara de vent, del 30%. El creixement en aquest 122, en el qual hi ha concentració de huts, una concentració que va del 5, que és el llindar regulatori, fins a més de 30. Vull dir, hi ha circumstàncies que, si després volen, doncs podem repassar dades, que són, en certa manera, doncs, molt, molt contundents, és de gairebé el 37%. És a dir, hi ha un claríssim comportament en relació al funcionament de preus i el mateix es percep pel que fa al mercat de lloguer. És a dir, els preus, el creixement del preu del lloguer és superior allà on hi ha concentració de huts. Sobre la proliferació de solucions municipals a demanda, m'hi referiré al final, m'estimo seguint aquí guió amb la dinàmica de preus, perquè és obvi que des de l'aprovació
el 24 de maig de la llei del 23 de la llei del dret a la vivienda, amb mesures de contenció barra abaratiment de preu segons el cas, home, el preu i la pressió de mercat s'ha traslladat clarament als altres millors usos econòmics disponibles, d'una manera clara. Evidentment, l'ús turístic, que ens ocupa en aquesta sessió, però també el lloguer de temporada, que precisament avui és objecte doncs, d'una actuació per part del govern que en breu serà anunciada per la consellera de Territori i que no vull fer pas abans de Rams, però que també sobre aquesta qüestió, precisament en data d'avui, per tant, l'oportunitat de la celebració d'aquesta jornada, el govern incidirà. I per què dic això? Pues perquè el ritme de creixement dels huts de maig a setembre del 23 ha estat dues vegades superior a l'increment de huts en els mateixos períodes de l'any 2021 i de l'any 2022. Per tant, estic seguint amb l'oportunitat. En qualsevol cas, recordar que el Consell de Garanties Estatutàries, en el seu dictamen d'1 del 12 del 23, ha avaluat i ha avalat tant l'urgència com la necessitat, també la competència de la Generalitat, inclús el principi d'autonomia local, que segurament després també serà objecte d'alguna qüestió, inclús la seguretat jurídica i, de manera estranya, tots aquests epígrafs, que són sobre els quals els diferents grups parlamentaris demanaven posició, per unanimitat. És a dir, una unanimitat completa, el 100%, que diu el Johan Cruyff, de tot el perímetre del que se suscitava en el debat que van proposar els grups parlamentaris, no deixa de ser doncs, signe inequívoc de que hi ha una certa robustesa, si més no, en el plantejament inicial per part del govern. Nosaltres també, òbviament, vam notificar d'ofici a la Comissió Europea el mateix 7 de novembre l'aprovació del decret. En aquest moment està en anàlisi, però per tant, és a dir, a més després vam complementar amb el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Aquesta urgència i necessitat, malgrat tot, com abans apuntava el senyor Penedès, és un debat ampli que sobrepassa doncs, en molt Catalunya. És a dir, és un debat que s'està plantejant, que es planteja, es va plantejar a París, s'ha plantejat a ciutats italianes i, sorprenentment, s'ha plantejat a Nova York, als Estats Units d'Amèrica. Per tant, bressol, en certa manera, de com s'entès el capitalisme en el segle XX, més enllà de les formulacions clàssiques britàniques del XVII i del XVIII, i com s'entès el capitalisme al segle XIX i el XX, el paradigma, diguem-ne, del capitalisme real en el que vivim i de la globalització, doncs que els mateixos Estats Units d'Amèrica, la Nova York, es plantegi que els col·laterals que això estava generant en molts aspectes, però també sobre el dret a l'accés a l'habitatge, calia una regulació, no deixa de ser paradigmàtic de que era tal com que està plenament justificat o inclús que és un repte que des de Catalunya era un deure que des de Catalunya també ens ho plantejàvem. Pues perquè, com he dit, és a dir, l'ús turístic dels habitatges té un efecte directe sobre la dimensió del mercat, perquè efectivament, i aquest jo crec que és un punt clau en la reflexió, no es tracta d'habitatges nous que es creen per amb aquesta finalitat, sinó que es tracta de canvis de destí de l'ús residencial dels habitatges cap a altres usos de naturalesa econòmica, més aviat vinculats a usos terciaris, que no són els residencials. I aquesta és la clau de la qüestió en relació a altres tipus d'allotjaments turístics que neixen amb una vocació determinada i no competeixen per l'oferta residencial. La portada de La Vanguardia d'avui és per a significativa i acaba de contextualitzar. La primera és que avui doncs, també parlarem de lloguers de temporada, però avui en donen dades de... tot és opinable a la vida, però de problemes d'oferta. El Pla Territorial Sectorial d'Habitatge, més enllà dels problemes globals d'oferta, que serà aprovat en breu, també diagnostica, pel que fa al compliment del mandat de solidaritat urbana, quina magnitud d'habitatges són necessaris en relació a l'oferta per poder donar compliment a aquest mandat de solidaritat urbana. Per tant, una nova demanda d'usos que constreny l'oferta del parc d'habitatges és quelcom que, en principi, obliga a qualsevol govern a mirar-s'ho amb deteniment. Hi ha llocs on els alcaldes us queixeu i regidors us queixeu que costa molt trobar habitatge de lloguer, inclús per retenir metges, professors, i no necessàriament en un poblet remot de la Catalunya interior, sinó inclús a capitals de comarca.
Llavors, aquest dia a dia és el que ens va fer prendre decisions. Més enllà, un altre anclatge evident pel que fa a l'oportunitat i necessitat és el mandat constitucional i estatutari, que és ineludible, de que el sòl amb ús residencial pel planejament està al servei, en primer lloc, de la garantia de l'efectivitat del dret a l'habitatge, com en els termes que disposi el legislador, que és exactament el que hem fet. Som un legislador competent en matèria urbanística i és exactament el que hem fet. Això és, com sap el professor Bosch, és perfectament, més que jo, és l'article 3.4 del text refós, doncs, de la llei del sòl. I, per tant, aquest mandat ineludible al legislador urbanístic és el que vam creure que calia assumir, diguem-ne, sense masses dubtes, tot i que vam tenir algun en el moment inicial, sobretot pel que fa a quan era oportú. El creixement de la població de Catalunya els darrers 20 anys és molt diferent al creixement que hi ha hagut a Catalunya, a part de la resta, a la mitjana de la Unió Europea. Nosaltres hem crescut més d'un 25% de la població, en contra un 4 o un 100% de la Unió Europea, per la qual cosa la reflexió, doncs, és absolutament necessària. Finalment, és evident que més enllà del dret a l'habitatge, la concentració excessiva de huts provoca trencaments d'equilibris evidents en l'entorn urbà, com han pontificat tots els experts en l'anàlisi dels fenòmens turístics en la seva globalitat, no només pel que fa, doncs, a l'habitatge d'ús turístic. Però és evident que la convivència veïnal, la gentrificació, la transformació socioeconòmica dels teixits urbans, la saturació dels serveis a la ciutat és una evidència en funció de quina és la concentració de l'oferta i que precisament aquesta protecció de l'entorn urbà és una de les raons d'imperiosa necessitat d'interès general que contempla la directiva de serveis en els seus considerandos, sembla que són el 46 al 50, pel que fa a entendre que es pot subjectar a algun tipus de regulació per part dels legisladors com a excepció, doncs, al principi de lliure establiment de les activitats. I finalment, abans d'entrar en el que és pròpiament el decret llei, en el contingut del decret llei, la constatació inequívoca de que és un ús econòmic, diferent a l'ús residencial. Un ús econòmic pràcticament sense regulació, d'altra banda. Aquesta constatació ha estat reconeguda pels tribunals, tant Tribunal Suprem Espanyol com alguns tribunals superiors de justícia de comunitats autònomes. Hi ha una sentència de Madrid, la 1509/2012, hi ha una altra d'Andalusia, la 1672/15, més enllà de la sentència del TJUE de 22 del 9 del 20, que reconeix precisament que la garantia del dret a l'habitatge és un error d'interès general a efectes de la directiva. Algunes han reconegut clarament que és un ús econòmic diferent a l'ús residencial, per tant aquest debat es pot debatre políticament, però jurídicament és un debat que de moment jurisprudencialment s'ha sentat càtedra i pel que fa, doncs, a la idea o a la comprensió del que s'entén com a raó d'interès general, tant el dret a l'habitatge com la cohesió territorial són, o via directament directiva o via jurisprudencial, criteris que enteníem que ens avalaven i que justificàvem que nosaltres féssim aquesta ordenació. Dit això, per tant, una mica he intentat contextualitzar les raons que ens van portar en aquesta legislatura a partir del novembre del 22, que és quan vam assumir la responsabilitat de territori, però que és cert que ja hi havia un cert recorregut previ de reflexió que ens van permetre, doncs, quan ho vam acabar de tenir clar, madur i consensuat amb la resta del govern, poder-ho portar, doncs, en el mes de novembre del 23, a la seva aprovació. Dit això, el segon paquet, la regulació del decret. Perquè en realitat és una regulació curta i sintètica, però de gran abast. De vegades, jo és que una coma del legislador, doncs, trasbalsa centenars de llibres de les biblioteques, que és un aforisme clàssic
no sé de quin jurista, no sé si era el Carl Smith o algun d'aquests, que deia una coma de legislador, per tant, el positivisme i una coma de legislador pot fer que centenars de llibres doctrinals se'n vagin a la paperera. En aquest cas, una petita regulació pot tenir un gran efecte en el curt i en el mig i en el llarg termini, doncs, pel que fa a com s'aborda aquest problema. Què és el que fem? Nosaltres hem proposat, i així ens ho ha avalat el Parlament, subjectar a llicència urbanística prèvia el destí dels habitatges a l'ús turístic en determinats casos, evidentment. Cosa que, d'altra banda, sabeu que és que ja preveu la pròpia normativa urbanística catalana en el decret que regula els allotjaments turístics, el 75-2020, a l'article 221, diu que l'ús turístic, com a activitat econòmica, ha de ser compatible amb els usos urbanístics que permeti el planejament en cada zonificació o en cada terme municipal. Per la qual cosa, doncs, el fet de subjectar a llicència urbanística prèvia, doncs, és la tècnica a partir de la qual nosaltres operem, que és un nou títol habilitant que se subjecta simplement a l'actual comunicació que estableix la normativa urbanística. Evidentment, subjectar llicència urbanística prèvia vol dir que el planejament ho té que preveure, perquè una llicència urbanística, doncs, com tota intervenció via llicència urbanística, el que fa la llicència és contrastar que allò que es vol fer estigui permès en el planejament urbanístic com a acte reglat, de manera que si està previst, doncs s'ha d'otorgar la llicència, en tant i quan poder-ho fer ja era un dret preexistent, la llicència l'únic que fa és tutelar-ho, i si no es pot fer, no es pot fer, perquè no és que no ho digui la llicència, no ho diu la norma jurídica que t'habilitava i a través del qual la llicència és el títol d'intervenció de fiscalització que això es compleix. Això té una primera conseqüència, que és que a partir d'aquest moment els habitatges que es destinin a ús turístic doncs poden ser considerats com una infracció urbanística. I per tant vol dir que hi ha acció pública i per tant vol dir que se subjecten al perímetre d'anàlisi i de fiscalització de la legislació urbanística, cosa que reforça per tant la capacitat de les administracions, la local i la de la Generalitat, diguem-ne per subrogació o per inactivitat o per delegació, però que reforça la capacitat d'actuació davant del fenomen, capacitat d'actuació que en la realitat, a hores d'ara, a dia d'avui, pràcticament no existia. Aquesta subjecció a llicència, òbviament, no pot ser general i, per tant, no és general. En tant i quan les raons d'interès general previstes a la directiva de serveis doncs ens diuen que allò que permet intervenir sobre la regulació d'una activitat econòmica que en principi és lliure, té que ser proporcionat, no discriminatori, té que ser absolutament necessari, té que ser la mínima intervenció possible, que no hi hagi cap altra menys restrictiva, són criteris que estan incorporats a la Llei 17-2019 doncs d'exercici de les activitats espanyoles, de les activitats econòmiques a l'estat espanyol com a transposició de la directiva. Per tant, com que això no pot ser generalitzat, en contrast amb algunes propostes que el debat polític proposava, expropiase, no se hace, és a dir, a tot Catalunya, cosa que això tenia un recorregut, en fi, de caramel a pati d'una escola en termes jurídics, el que hem fet és una anàlisi de veure a quin perímetre de municipis això es podia aplicar. Llavors, l'article 1 del decret i l'article 2 han establert un perímetre inicial de municipis, de 262, als quals s'aplicaria aquesta regulació, conformat per dues categories. Una primera categoria, municipis amb problemes d'accés a l'habitatge, i una segona categoria amb municipis en els quals vam considerar que a partir de més de 5 huts cada 100 habitants, doncs existia un risc de trencar l'equilibri de l'entorn urbà per una alta concentració de huts. Aquesta relació inicial, diu l'article 3 del decret llei, que té una vigència de 5 anys i que cada 5 anys, mitjançant ordre del conseller, doncs es pot variar aquest perímetre atenent
precisament a que la realitat econòmica és una realitat dinàmica i l'oferta d'habitatge, tot i que és una mica inelàstica, però poden variar les dinàmiques de mercat i això doncs, no tindria sentit doncs, que fos més rígid del necessari. Vam entendre que 5 anys és un període raonable per establir doncs, una certa rigidesa i tampoc per no generar una sobredinàmica de càrrega en els ens locals en relació a la reflexió de les ofertes de sòl per habitatge i, per tant, de l'oportunitat o no de la regulació. En segon lloc, introduïm a la legislació urbanística dues noves catalana, dues noves determinacions. Això ho fem a través de la disposició final primera del decret llei. Introduïm primer un nou supòsit d'acte administrat d'utilització del sòl subjecte a llicència. En aquest cas, això està regulat a l'article 187 de la legislació catalana. I, per tant, el destí, com deia abans, el destí dels habitatges o ús turístic en aquests municipis està subjecte a llicència urbanística prèvia. I introduïm una nova addicional a la legislació, que em sembla que és la 27, la 27a, l'actual, bueno, aviat tindrem, espero, la propera legislatura una llei de territori nova, però de moment anem acumulant disposicions addicionals. I aquesta deu ser la 26 o la 27a. I, per tant, diem que els municipis en els quals entenem que hi ha aquest risc de trencar l'equilibri urbà o que hi ha una dinàmica de preus determinada, l'ús turístic només és possible, l'ús turístic dels habitatges, insisteixo, no l'ús turístic, l'ús turístic dels habitatges i, per tant, aquest traspàs, només és possible si el planejament justifica que hi ha suficiència de sòl per l'ús doncs, d'habitatge per a la població resident. Per tant, obliga a una reflexió en seu de planejament urbanístic. Això, és, òbviament, implica modificacions puntuals del planejament d'iniciativa municipal i, per tant, en el marc de la cadena de competències compartides entre els ens locals i la Generalitat a través de les comissions per les aprovacions de planejament. I, per tant, faig una primera puntilla que en relació doncs, a l'autonomia local respecta clarament l'autonomia local doncs, pel que fa a que aquesta valoració correspon als ajuntaments i, per tant, la modificació o no del planejament correspon en els ajuntaments. La segona part de la disposició addicional 27a, a la qual la feia referència, introduïda per la final primera del decret llei, torna, diguem-ne, a reflexionar sobre els propis criteris de la directiva, quan estableix una temporalitat de 5 anys prorrogables aquestes llicències, que poden créixer fins a 10, en la reflexió que facin els ajuntaments en el planejament, allà on els ajuntaments decideixin que volen permetre aquest ús turístic. És a dir, de la mateixa manera que els ajuntaments poden decidir que accepten aquest ús turístic, també poden decidir que no l'accepten, amb independència que formin part del perímetre regulador o no. En el perímetre regulador en el qual és obligada aquesta reflexió, però en cap cas vol dir que els ajuntaments tinguin l'obligació d'acceptar l'habitatge d'ús turístic i al revés es donen els mecanismes per al cas de que decideixin que això no és així, doncs poder-los extingir. El fet de que aquesta forquilla pugui anar de 5 a 10 habitatges també és un altre signe inequívoc de respecte a l'autonomia local en els termes com es configura la garantia institucional de l'autonomia local, que és un marge d'intervenció per la pròpia presa de decisions d'una flexibilitat, entenem que prou rellevant. I per què té que ser temporal? I aquí tornem a la llei 17-2019 del lliure accés d'activitats en l'estat espanyol. L'ús turístic dels habitatges és clarament una activitat subjecta al perímetre de la llei de lliure accés d'activitats perquè és un servei que es presta a canvi de diners fora del perímetre d'exclusió de la llei i en règim de llibertat d'establiment. Per tant, si forma part del perímetre, quan s'exclou o s'estableixen limitacions a aquest exercici, d'acord amb la pròpia article 8 de la llei 17-2019, això s'ha de fer amb un procediment de concurrència que té que garantir la publicitat, ara llegeixo, publicitat, objectivitat, imparcialitat, transparència i concurrència competitiva, no susceptible de pròrroga automàtica, tot i que hi ha una amplíssima apreciació en la norma pel que fa a les bases d'aquesta concurrència que poden contemplar
raons d'equilibri territorial, d'interès general. Per tant, hi ha un marge amplíssim dels ajuntaments a l'hora d'establir els criteris per l'atorgament d'aquests títols. Des de que sigui algú que no l'hagi tingut en els darrers 10 anys, fins a que es premien els habitatges doncs, que tinguin eficiència energètica triple A, etc etc. Hi ha una... Però té que ser sempre sota règim de concurrència. Per tant, tens que evitar monopolis, per tant, això ens obligava doncs, a també establir o a regular que les llicències no poden... les actuals autoritzacions no poden ser per sempre, perquè generaríem un règim de monopoli, per tant, també que s'ha de preveure un règim d'extinció, i pel que fa a les que s'otorguin, tenen que ser clarament temporals per un efecte, per evitar un efecte indesitjat també d'increment de preus en relació a habitatges que incorporessin aquesta llicència urbanística, diguem-ne, en el valor de l'immoble i que, per tant, que ens trobéssim que, a banda de qüestions de lliure accés de les activitats, estiguéssim generant un efecte de mercat indesitjat com a valor econòmic incorporat d'una llicència o d'una autorització prèvia de l'actual legislació normativa de comerç en relació doncs, a habitatges que sense cap altre valor que aquest mateix suposés una tensió no volguda de preus en el mercat. La segona... segueixo amb la regulació. També establim en la transitòria, haureu vist, en la transitòria del decret llei, que els habitatges que tinguin un ús turístic a l'entrada en vigor del decret llei, que tinguin l'autorització, la comunicació prèvia, tenen que obtenir llicència urbanística en el termini de 5 anys o cessar en l'activitat. Aquest, implícitament, és el termini que tenen els ajuntaments per fer la reflexió sobre què pretenen, què volen fer urbanísticament en els seus termes municipals. Aquest termini el vam reflexionar que també pogués operar com a termini d'indemnització pel cas de que fos incompatible perquè l'Ajuntament així ho volgués, que aquest ús urbanístic dels habitatges es pogués extendre o mantenir en el seu terme municipal, sens perjudici d'una segona pròrroga en el cas de que les inversions per part doncs, de qui tenia l'autorització per l'ús doncs, justifiqués que no li permetia doncs, extingir o just preuar l'extinció d'aquest dret per les inversions, que serien els terminis dels 10 anys previstos a la llei d'expropiació. I aquest termini doncs, de 5 anys de pròrroga també operaria en ex novo, en el cas a futur, dels ajuntaments que decidissin regular doncs, o permetre a través de la regulació l'existència d'aquest ús urbanístic dels habitatges en els seus termes municipals i per raó de les limitacions temporals de 5 anys en els títols doncs, que es regulàvem, doncs, tinguessin doncs, que extingir llicències. Per tant, havíem previst un mecanisme jurídic, que és el mateix que utilitza la llei de costes, doncs, per preveure doncs, supòsits que, evidentment, que amb les formes jurídiques que estaven fent els ajuntaments, que utilitzen els ajuntaments al llarg d'aquests anys a través de zonificacions, etc etc, per prohibir, no contemplava o què passava amb els títols existents i, per tant, estava generant o hi ha el risc de generar un monopoli de mercat en relació a les preexistències. Què més dir, per, en certa manera, per acabar? Per acabar el perímetre del decret llei. La regulació del que entenem com municipis amb problemes d'accés a l'habitatge i municipis en risc de trencar l'equilibri de l'entorn urbà per alta concentració de huts, que és la literalitat del decret llei. A la transitòria primera del decret llei, el que fem és agafar el criteri de la 12-2023 pel que fa a mercat tens, pel que fa als municipis amb problemes d'accés a l'habitatge. Sabeu que és que el cost d'accés sigui superior, inclòs subministraments, sigui superior al 30% dels ingressos mitjans de les llars. Per tant, és el perímetre dels 140... Vam manllevar el perímetre dels 140 municipis de la resolució de l'agost del Departament de Territori que va declarar doncs, els municipis de mercat tens i el que és axiomàtic, o més axiomàtic, que és aquest risc de trencar l'equilibri de l'entorn urbà, l'hem fixat, diguem-ne, en aquests
5 huts per cada 100 habitants. Com deia, la prolifer que he dit al començament, que ho deixava pel final. En relació a la necessitat, la proliferació de solucions municipals d'aquests anys a manca de que el govern assumís les seves responsabilitats. I amb això el director general d'Urbanisme, doncs, que té el perímetre de com evolucionen els temes a les comissions des de molts més anys que jo, que sóc secretari des del novembre del 22, a banda de l'heterogeneïtat de les decisions, solucions jurídiques urbanístiques, el resum podria ser clarament que no s'adequen als criteris de la llei 17-2019 de lliure accés de les activitats. Per què? A banda de que no tenen mecanisme d'extinció de les autoritzacions que deriven de la normativa, no legislació, de la normativa turística, les solucions són molt, molt heterogènies. Des d'establir un nombre màxim de huts per cada zona o un percentatge de huts en un edifici plurifamiliar, com ha fet Viella, fins a supòsits, inclús en els termes d'aplicació de la directiva, discutibles, com dir, doncs, escolta, en prohibirem els huts en carrers que tinguin una amplada inferior de 8 metres, o prohibirem, establirem una distància mínima de X metres entre edifici i edifici perquè pugui haver-hi un altre edifici que s'admeti un hut. És a dir, són regulacions que des de l'anàlisi de les limitacions i de la justificació que tenen que tenir les limitacions al lliure accés de les activitats resulten de poca densitat normativa, tot i que, curiosament, no consta conflictivitat en els tribunals. Però avaluàvem que tenia molt poca densitat normativa i que com a govern teníem que fer una reflexió una mica més pausada i una mica més serena. Crítiques i la resposta a aquestes crítiques. Crec que hem resolt el tema de les indemnitzacions, traslladant l'eventual responsabilitat a una responsabilitat de l'Estat legislador, no una responsabilitat urbanística sobre els ajuntaments, a través d'un mecanisme legislatiu. Per tant, en principi, aquest és el plantejament. Creiem que, en relació a l'autonomia local, un rati de 10 huts per cada 100 habitants, que sabeu que les ocupacions mitjanes, segons l'estadística de la Generalitat, és de 5,5 ocupants per hut. Per tant, un topall de 55 turistes per cada 100 habitants, només de huts, compatibles amb els altres turistes d'altres tipus d'allotjament, des dels allotjaments turístics, hotelers, càmpings, etcètera, etcètera, ens sembla que és una regulació certament molt generosa en relació a dir, ostres, aquests tipus de la Generalitat masquen, maten mosques a canonades. Ens sembla que és una regulació que realment en relació al problema que ens afecta és una regulació molt, molt sensata. Evidentment, no cal confondre l'habitatge d'ús turístic amb els apartaments turístics. Com estava abans referint, hi ha 103.000 habitatges d'ús turístic i dins del perímetre de la regulació n'hi ha 92.000. Pel que fa als apartaments turístics, com sabeu, són edificis sencers que tenen una altra lògica, només n'hi ha 5.627. Per tant, no té res a veure la dimensió. Primer, que el perímetre regulador no és aquest, però a més, no entenem que sigui el problema, perquè són edificis en els quals probablement ja s'han fet per això, com es fa un hotel, i és diferent d'aquest traspàs capilar doncs, d'habitatge a un residencial en el quart tercer, en el primer segona, en aquest carrer i en l'altre. I creiem que si s'acaba tancant la regulació del lloguer de temporada, doncs haurem, juntament amb la 12-2023, i més enllà dels dubtes que vam tenir a l'hora d'avalar-la per qüestions competencials, creiem que la intervenció administrativa raonable, més enllà de mesures de foment, d'accés a l'habitatge i mesures de servei públic, doncs és un perímetre que comença a endreçar, que canvia el paradigma, que de facto suposa una suspensió de noves autoritzacions,
que donarà temps de sedimentar i eventualment doncs, veure quins problemes això es pot generar i ajustar el decret llei o llei formal a la propera legislatura i que, per tant, doncs, en definitiva, el que hem fet és establir, en certa manera, un estàndard urbanístic, en aquest cas negatiu. I de la mateixa manera que no es discuteix, sortosament, fa anys, els estàndards urbanístics mínims que estableix la legislació urbanística, en el cas català, pel planejament general i pel planejament derivat, els articles 58 i 65 de la llei d'urbanisme, pel que fa als estàndards de zones verdes, d'equipaments, que són estàndards mínims, nosaltres hem establert un estàndard urbanístic màxim en relació doncs, al que entenem que té que ser l'ordenació urbanística de Catalunya. Si no es discuteixen els estàndards urbanístics forçosament des de l'any 76, tot i que a començaments dels 80, amb poca cultura encara d'aplicació certa d'un urbanisme democràtic, es discutien, però ja està sedimentat que els estàndards no es discuteixen, nosaltres en realitat podríem dir que hem establert un nou estàndard a la legislació urbanística catalana plenament justificat doncs, per raons d'interès general. Dit això, aquí acabava, espero no haver-los avorrit. No sé què havia pensat el moderador organitzador, si subjectar-me a un tercer grau ara o després, i en qualsevol cas doncs, jo donaria per completada l'exposició succinta del decret llei, la seva justificació, les seves necessitats i per què ens creiem doncs, que certament és un bon decret llei i per què hem defensat i defensem que és una bona regulació. Ara amb els papers davant, sí. D'entrada t'haig de dir que pel xat tenim moltíssimes preguntes, no és l'habitual de com fem una jornada, per tant, seguim dient que el tema interessa. Després mirarem de, com sabeu, mirarem com ens havíem, com havia dit al principi, mirarem de recollir-les totes o la majoria, a veure si el temps que tenim i a la taula rodona doncs, de donar-hi sortida i resposta. De totes maneres, crec que ha quedat bastament explicat tant la necessitat de la regulació com les característiques del decret. Després mirem, també ens ha suggerit algunes coses concretes que després mirarem de recuperar. Bé, presento a la persona que a continuació farà una presentació. Estem molt contents que hagis vingut i hagis acceptat la nostra invitació. És el senyor Andrés Boix Palop, doctor en dret per la Universitat de València i professor titular de Dret Administratiu de la Universitat de València. Agafant el fil el que abans el senyor Sotries comentava, que deia, diu, sense aquesta regulació, els GUTs, doncs alguns ajuntaments s'han hagut d'espavilar i un ha fet això, l'altre ha fet l'altre, no? M'ha fet pensar una mica amb la teva experiència. L'Andrés Boix és aquí, entre altres coses, per la seva expertesa, per una mirada des del sud també, si em permets, no? Sí. També, però la seva expertesa. Sovint es parla, i seré potser una mica menys acadèmic i una mica més, segurament més col·loquial, no? De dir, hi ha fenòmens nous, hi ha innovació, sovint lligat a la tecnologia, i la regulació no ho atrapa, o li costa una mica la normativa entrar-hi amb això. I quan hi entra, doncs hi ha controvèrsia. No ho dic per rebaixar el tema que estem parlant, però vull dir que això passa amb altres camps, no? I l'Andrés Boix s'ha centrat en alguns exemples d'aquests, lligats a l'habitatge, a l'allotjament i també al transport, concretament a com regular l'economia col·laborativa. Que bé, ja portem anys, l'economia col·laborativa porta anys, però encara la seva regulació encara té llacunes. I a vegades no ho atrapes. Vull dir, quan la regulació hi entra, diguéssim, la innovació o entrar-ho en el mercat, bueno, és igual, això en saps molt més, no hi entro i posarem un jardí, però ja m'enteneu. Tinc una presentació d'ell llarguíssima que no faré, però en tot cas, com deia, té molts publicacions, articles centrats en això, en la regulació, sobretot de l'economia col·laborativa centrada en allotjament i transport. És responsable d'una càtedra d'innovació i coordinador del grup de recerca Regulation de la Universitat de València centrat en aquests temes. És una presentació breu, però que és suficient. I li hem demanat un plantejament bastant prosaic, que és que ens expliqués els problemes pràctics d'aplicació d'aquest decret des d'una perspectiva del dret administratiu, que
És una de les teves fortaleses, diguéssim. Molt bé. Com vulguis. Doncs moltíssimes gràcies. No? M'havíeu comentat que com tenim presentació, que a veure si... no sé si... Ah, ja està. Va, perfecte. No, aleshores, anirem passant per ahir les coses que jo havia preparat, que moltes d'elles, en el fons, el que fan és replicar i posar per escrit els elements essencials d'aquest decret llei que ja ha comentat Francesc Sotiries, de manera que jo sobre això passaré molt per damunt i tractaré, com deia el senyor Penedès, de fer un plantejament més des de la perspectiva universitària, no? Que de vegades som emprenyadorets, no? I tractem de buscar problemes a les normes i veure quines possibilitats de millora n'hi ha, i d'altra banda, entendre el context en el que apareix aquesta norma, perquè algunes de les coses que anem a discutir i sobre les que hi ha polèmica han de tindre en compte aquest context i han de tindre en compte algunes possibilitats derivades de les tensions socials, polítiques i econòmiques que hi ha no només a Catalunya, sinó a la resta de l'Estat, que poden afectar l'aplicació d'aquesta norma. Aleshores, tractaré també de ser breu i així no ens anem de temps. Molt ràpidament, jo volia començar explicant que aquesta norma, que és una norma que vista des del sud és molt interessant, perquè vist des del sud el que ens passa amb les normes que es fan a Catalunya en aquesta matèria i d'altres és que ens fa una mica d'enveja el veure el nivell de treball previ, de recollida de dades, d'accés a unes dades sobre quina és la situació real de l'habitatge als municipis catalans, amb una quantificació tant dels usos com de la quantitat d'habitatge que n'hi ha, com l'habitatge públic, com les necessitats, com l'evolució de preus, que a la resta de l'Estat normalment no en tenim, d'això. I que és molt important poder fer aquesta feina amb aquests instruments, perquè, com ha dit el senyor Sotries, les exigències que tenim del dret europeu i en concret de la directiva de serveis són cada vegada més fortes respecte de l'exigència al legislador de mostrar no només que darrere la regulació hi ha una certa lògica de solució dels problemes a partir d'uns valors democràtics que són els que comparteixen els ciutadans, sinó també que hi ha un treball previ suficientment correcte des d'una perspectiva tècnica que permet afirmar que les coses estan ben fetes. Bé, aleshores, ja dic, el context nosaltres el compartim, molts dels problemes, però no tenim accés moltes vegades a aquest múscul administratiu per fer regulacions d'aquest estil. No? I en aquest sentit, nosaltres moltes vegades mirem Catalunya perquè, en part, aquesta feina que feu ens desbrossa també a nosaltres el camí. Però el context, bueno, el coneixeu, no? Tenim, ho deia ara en la presentació, tenim aquest habitatge que es diu col·laboratiu, que en el fons, bueno, inicialment es deia col·laboratiu perquè permetia un poc fer passar la píldora, fer passar el tràngol sense tants problemes, no? I diguem-ne que algunes coses que en activitats econòmiques passaven com a altra cosa i semblava que no calia regulació. Ja sabem ara que no, que cal regulació, que això genera problemes socials i econòmics i que això s'ha de regular. I això està tot en aquest context, que està explicat perfectament i sobre el que, a més, així, teniu moltíssimes dades d'aquesta crisi en matèria d'habitatge que tots, més o menys, tenim la sensació que existeix, hi ha una creixent pressió i preocupació social respecte a això, però l'avantatge que teniu així és que teniu les dades. I l'avantatge que teniu així és que en tots els treballs previs i els documents previs i els informes previs d'aquest decret llei estan les dades respecte de quina és aquesta pressió respecte del mercat d'habitatge residencial que s'està produint, com o fins a quin punt això afecta els preus i, sobretot, ho comentava, donant les dades fa una estona el senyor Sotries, com estem parlant d'efectivament que estem llevant habitatges, no? I se pot quantificar. Això que ja dic, en la resta de l'Estat moltes vegades és una mera sensació, així ho teniu quantificat, la qual cosa és important per a la robustesa de la legislació. Bé, aquest és el context polític, social, econòmic, explicat molt breument. Però sobre això hi ha un context jurídic i és com el nostre dret públic, com el nostre dret administratiu ha afrontat aquesta situació i alguns elements que podríem anomenar com de divisió jurídica bàsica respecte de què fer i com fer la resposta front a aquests nous problemes. La primera
I així també en el que ens comentava abans Francesc Sutries, és que això és competència autonòmica. Convé deixar-ho clar per dues raons. La primera, perquè històricament no ho està sempre. I la segona, perquè comença ja a haver un inici de tensió respecte d'acceptar que continua sent-ho. Quina és la discussió? La discussió és que, com sabeu, les comunitats autònomes tenen la possibilitat d'assumir una sèrie de competències als seus estatuts d'autonomia, que són les que no estan al 149 de la Constitució, que ja són de l'Estat, i a partir de les que no estan al 149, tu assumixes les que vols. I en aquestes matèries, no només Catalunya, sinó totes les comunitats autònomes espanyoles han assumit una sèrie de competències que són competències que afecten directament la regulació dels habitatges d'ús turístic, que són, bàsicament, la competència sobre la regulació d'activitats econòmiques i, en concret, l'activitat turística, i la competència en matèria d'urbanisme. I també per aquesta afecció indirecta, perquè directament estem parlant de regulació sobre habitatge, si està llevant habitatge i generant un problema d'habitatge, la regulació sobre habitatge, que és competència exclusiva de les comunitats autònomes. Totes aquestes competències, totes tres, són competències exclusives autonòmiques. Per contra, hi ha una competència, dic autonòmiques i no només catalanes, perquè igual que l'Estatut de Catalunya les ha replegades, la resta de comunitats autònomes en els seus estatuts també les tenen replegades. En aquest cas, no hi ha divergència regulatòria entre Catalunya i d'altres comunitats autònomes. L'Estat, en canvi, té el 149.1.8 la competència en matèria de dret civil, la qual cosa li dona la competència sobre la regulació dels lloguers. I, inicialment, la discussió era que això és una qüestió de regulació de lloguers i de regulació de contractes privats respecte del meu patrimoni immobiliari, en aquest cas, com jo el poso en el mercat mitjançant d'uns lloguers o no. I això va ser una discussió que es va tancar en 2013 amb una reforma de la llei estatal de la LAU, la Ley de Alojamientos Urbanos, en el que directament el propi legislador estatal va dir, va, vinga, per a les comunitats autònomes. Per què? Perquè va entendre que, efectivament, la part de regulació d'una activitat econòmica, que això era una activitat econòmica, l'afecció urbanística, en aquest cas, en aquest moment encara no es pensava en habitatge, tenia molt més pes i tenia sentit que foren les comunitats autònomes qui se'n dedicaven. Entre altres coses, perquè eren les que tenien interès en fer-ho. L'Estat això ho deixa perquè no havia tingut cap interès en regular-ho. I des d'aquest moment això és pacífic. Problema. I això explica que Catalunya i altres comunitats autònomes hagin legislat sobre aquesta qüestió, continuen legislant, i aquest decret llei n'és un exemple. Problema. Dic fins a aquest punt, perquè jo suposo que vosaltres ja ho heu detectat també, comencem a tindre ja, per ahir, comentaris, dient que això l'Estat ho hauria de començar a regular perquè són lloguers. De manera que no podem descartar que en el futur això torni a aparèixer. De fet, el recurs d'inconstitucionalitat del Partit Popular presentat contra el decret llei també es refereix a aquesta qüestió. I, de fet, en l'actual majoria parlamentària progressista plurinacional del govern de l'Estat, ja comença a veure, ja comencen a sentir-se veus, per exemple, a Catalunya, en Andalusia l'altre dia hi havia responsables del PSOE i de l'Espai Sumar andalusos que deien que potser seria bé, millor, que hi haguera una regulació estatal. La lògica és sempre la mateixa. La lògica és que en Andalusia governa el Partit Popular, en la comunitat autònoma, està a l'oposició PSOE Sumar, i pertenen al govern de l'Estat i diuen que no es vindria bé que hi hagués una regulació estatal que incorporara coses que a nosaltres ens semblen bé per a resoldre aquest problema en la línia en la que nosaltres pensem que s'ha de resoldre, etc. Això ja ho hem vist, per exemple, en la llei d'habitatge de 2023, que ha suposat una aspiració de competències autonòmiques, jo diria que salvatge, al meu parer, de forma molt sorprenent, avalada per partits que històricament havien fet de la defensa de competències autonòmiques una bandera política, tant bascos com catalans, però també valencians, per exemple, Compromís hi va votar a favor. I és una pressió, en aquest sentit, de dir, d'una banda, tens un instrument legislatiu estatal que va en la línia del que tu vols i te resols els problemes, d'altra banda, estàs acceptant i consolidant una invasió competencial i ampliant el perímetre del que és la possibilitat d'intervenció estatal sobre una competència que històricament estava clar que era exclusiva teua, amb uns títols competencials horitzontals que té l'Estat en el 149, que són la regulació general de l'activitat econòmica, l'afecció a l'activitat econòmica general o als drets de les persones.
A mesura que tu acceptes aquesta expansió, estàs perdent capacitat d'autodeterminació jurídica per a resoldre els teus problemes en l'àmbit autonòmic. I això és important perquè la distribució de competències que fa la Constitució i que a partir del 149 i del que no reserva el 149 a l'Estat permet assumir els estatuts d'autonomia, té a veure amb la idea de que hi ha determinades coses que es veuen millor i es resolen millor en proximitat. I històricament sempre havíem pensat que les qüestions d'habitatge, de regulació d'activitats econòmiques i d'urbanisme es resolien millor en proximitat perquè hi havia un coneixement de quins eren els problemes i com afrontar-los. En el moment en què pot haver una intervenció estatal, compte que això s'altera. Per què dic això? Que no té res a veure amb el decret concret? Perquè ja ho hem vist en habitatge i perquè el recurs d'inconstitucionalitat en part va en aquesta línia. I perquè és molt tentador que en el moment en què aquests problemes, que no són només de Catalunya, en matèria d'habitatge i en matèria de pressió que fan els UTS sobre l'habitatge residencial, puguem acabar tenint una regulació estatal que establisca algun tipus de norma de mínims. A mi em semblaria una errada, però pot passar. Bueno, primer element del context jurídic que hem de tindre en clar. Segon element del context jurídic, ho ha explicat també perfectament Francesc Sutrias, simplement ho torno a comentar perquè crec que és important. Està relacionat amb el primer, però així ja no parlem de la competència, sinó de la matèria. Va haver una discussió al principi de l'aparició de l'allotjament col·laboratiu, i parlo de fa 10 anys, quan els ajuntaments començaren per primera vegada a dir jo vaig a establir una sèrie de normes urbanístiques de mínimes, per exemple, zonificació, on es pot fer o no, i exigir la compatibilitat urbanística per això, perquè jo entenc que això és una activitat econòmica i que, com tota activitat econòmica, ha de tindre una compatibilitat urbanística. Això és sota cavall i rei, és una cosa superclara, però va haver propietaris que van anar als tribunals i van dir no, és que aquesta regulació que vostè m'està fent complir és una regulació que afecta al meu dret patrimonial i així estem parlant simplement de la gestió del meu patrimoni. I la gestió del meu patrimoni no ha d'estar sotmesa a compatibilitat urbanística. Això, com ha explicat bé el senyor Sutrias, va quedar resolt en una sèrie de sentències que ja tenen una dècada i està clar que és perfectament possible cap la intervenció urbanística. Aleshores, el decret és molt interessant perquè el que fa és jugar sobre aquesta assumpció de que cap la intervenció urbanística, i aleshores estaríem a més dins una competència autonòmica i municipal, i no hi ha cap problema en utilitzar aquest instrument per a poder fer una regulació amb els objectius finalistes que nosaltres vulguem. Simplement comentar, ja faig propaganda des del sud, no? Que s'acaba de publicar fa poc una tesi doctoral fantàstica d'una companya de la Universitat de València que es diu Claudia Jimeno, que es diu Usos del sol per a fer ciutat, en el que ella justament està dictada per Tirant lo Blanc, en el que ella justament el que fa és explicar com a partir del dret espanyol i del dret europeu ha hagut una tendència a entendre que l'urbanisme no es podia utilitzar per a fer ciutat o per a aconseguir finalitats socials o de protecció de models urbans, etc. En la primera part d'aquest segle, perquè hi havia una visió economicista desbordant i com a poc la pressió ciutadana, social, política ha anat convencent els tribunals europeus i com a conseqüència d'això, a poc els espanyols, per a dir, no, clar que és un instrument útil l'urbanisme per a fer això i clar que és perfectament legítim. Clar que hem d'abandonar una visió que després parlarem una miqueta més d'això, respecte de la proporcionalitat i la necessitat d'unes determinades mesures que siguin només economicista i per descomptat que l'urbanisme hi pot jugar un rol. No? Això em porta al tercer element del context jurídic, que és aquesta importància del dret europeu. No? Ja s'ha fet esment. Però el dret europeu, a dia d'avui, és un element que ens obliga a revisar qualsevol normativa que afecte materialment a les activitats econòmiques a partir dels criteris de la directiva de serveis. I així em direu, ah, però l'urbanisme està exclòs de la directiva de serveis. Però ja sabeu que encara que l'urbanisme estigui exclòs de la directiva de serveis, les autoritats de competències i els de competència i els tribunals, però a més, les autoritats de competències d'una forma molt militant, l'autoritat catalana de competència, l'ACO, ha sigut particularment combativa en aquesta qüestió, el que diuen és, bé, me pareix molt bé, l'urbanisme no està sotmès a la directiva de serveis, però si hi ha regulacions urbanístiques, i mira, te les anem a acceptar per aquesta evolució que he dit abans del dret europeu en el sentit d'acceptar-les com un instrument vàlid per a fer això, però te les acceptem com a normes urbanístiques que puguen induir o dirigir
cap a on volem que vagi l'activitat. Però en el moment que em provoquen aquest efecte, encara que l'urbanisme no estigui sotmès a la directiva de serveis, sí que hem d'aplicar els criteris jurídics de la directiva de serveis respecte de si una regulació és proporcional, necessària, ha fet una avaluació correcta de les circumstàncies, està ben avaluada, no imposa mesures que siguin més restrictives que d'altres que podrien aconseguir la mateixa finalitat amb menys restriccions de drets, no? Doncs, aquests criteris els hem d'aplicar també. I aleshores, és extraordinàriament interessant que aquesta és la lluita jurídica. I ahí és on estem. I el decret, en el que l'anem a avaluar, i ara anirem mirant punt per punt respecte d'aquesta qüestió, eixa avaluació, és en eixe punt. Si anem als informes de la Comissió de Garanties, Comissió Jurídica Assessora, veureu que, se veia també abans, no? Ells fil per randa, analitzen tot, i van dient que no hi ha cap problema respecte d'aquestes qüestions. No? En canvi, l'informe de l'ACO diu que hi ha problemes. El recurs d'inconstitucionalitat ja plantejat i els moviments que hi ha a nivell europeu, on estan posant l'accent? En aquesta qüestió. Aleshores, què és el que hem de fer sobretot? El que hem de fer sobretot és avaluar si la regulació complís amb aquestes exigències. Eixa és la clau. Que també podem tindre la sorpresa sobre la competència? Sí, però això és més polític que jurídic. Jurídicament, aquesta és la clau. No? I després, el problema del municipalisme i de l'autonomia local, que comentarem, que podem comentar. No? Però la clau essencial és aquesta. I és on hi ha conflicte. No? Perquè ja dic, tenim un informe de l'ACO en un sentit i uns informes de la Comissió Jurídica Assessora i del Consell de Garanties en un altre. En el fons, l'avaluació a partir del dret europeu de la compatibilitat d'una regulació establint aquestes finalitats d'interès general, no? Aquestes raons imperioses d'interès general com a justificadores d'una determinada regulació restrictiva, i l'avaluació sobre la proporcionalitat i necessitat o no de les mesures adoptades no deixa de ser una qüestió subjectiva. No deixa de ser una qüestió en el que el dret no pot aspirar a dir que hi ha una solució tècnica que sí o sí s'ha d'imposar als operadors, perquè això desvirtua el principi democràtic. Ara bé, és a dir, que hi ha un marge de maniobra. I aquest marge de maniobra se reflecteix en l'evolució jurisprudencial. Us poso ahir l'exemple del PEUAT, que com sabeu, no? El PEUAT de Barcelona, que abans que hi haguera una regulació autonòmica, van dir, bueno, doncs jo agafo l'urbanisme, faig restriccions urbanístiques, i ja sabeu que va ser tombat inicialment per qüestions de problemes de justificació, de no haver justificat correctament això, també la memòria econòmica, etc etc. El resultat és que s'ha aprovat un nou PEUAT, tant o més restrictiu que el primer, i probablement, en canvi, aquest nou PEUAT passarà. Per què? Perquè l'evolució jurisprudencial també reflecteix i acull el que és l'evolució jurídica i social i econòmica respecte d'aquests valors. I probablement fa 10-15 anys, això està molt ben explicat en el llibre de Claudia Jimeno, les sentències estaven reflectint un consens social i polític que deia que l'eficiència econòmica i el mercat deixant-lo funcionar lliurement era un poc el paradigma i que si te'n desviaves d'ahir era sospitosa la mesura. I en canvi ara hem aconseguit, a partir de lluites i de regulacions que han tractat de trencar aquest paradigma i que a poc han anat fent forat, hem aconseguit que s'accepte per la jurisprudència que, evidentment, que en aquesta avaluació de la proporcionalitat i de la necessitat s'han d'incloure com a raons legítimes d'interès general, per exemple, els problemes d'habitatge o, per exemple, els problemes de quin tipus de tipologia urbana vols i si vols dedicar una ciutat als turistes o no, que és el que diu el decret, i que en la valoració del que és proporcional o no, evidentment que no hi ha una regla matemàtica. I jo us recomano, si us interessa el tema, que compareu els informes de Comissió Jurídica Assessora i de l'ACO, de l'Autoritat de Competència Catalana, per a veure com, en el fons, el que estem parlant moltes vegades és, en un cas, de dir, la valoració que fa el govern que té legitimitat democràtica me pareix raonable, a priori, me pareix proporcional, no me pareix arbitrària, no me pareix discriminatòria, i està ben fonamentada en dades, i per això deia al principi que és essencial aquest fonament en dades, i en canvi l'informe de l'ACO, a mi, si me permeteu la crítica, me pareix un informe que peca de petició de principi. Ells tenen clar que no els agrada això perquè ells volen un criteri més economicista i assumeixen que l'eficiència econòmica ha de ser el principi rector, i aleshores, com que ells partixen d'aquesta assumpció, consideren que no està suficientment justificat la proporcionalitat de les mesures i ja està.
però els meus fills dirien que cunyadent, no? Perquè no estan explicant en el fons, perquè tu jurídicament per a dir-me que una solució és incorrecta m'has de dir alguna cosa més. Dit això, això és el meu criteri. Però sí que crec que si veiem l'evolució jurisprudencial dels últims anys, veiem que aquest element és un element argumentatiu i com és argumentatiu ha anat canviant. I s'ha de discutir i s'ha de guanyar jurídicament amb argumentacions que han de tindre un fonament jurídic i per això és important que la regulació com aquesta que s'ha fet així estigui molt ben fonamentada en dades, que és el que deies de principi, però no estem parlant de matemàtiques. Bé, dit això, a partir d'ara, ja puc anar més ràpid perquè ja estava pràcticament tot explicat, simplement recorde... No, i centrar-me en els problemes a partir d'aquesta explicació general d'on veig jo els problemes. Regulació bàsica de les usos a Catalunya, no us la vaig explicar, us la sabeu vosaltres millor que jo, simplement l'havia posat ahir, no, perquè tinguem clar que tenim una regulació de desuts directament en el que expliquen clarament que això és una modalitat i n'hi ha d'altres, no? I la regulació se diu quan estem en aquesta modalitat, ja s'ha explicat, no són hotels, no són apartaments turístics, són les cases, els habitatges concrets que s'acaben destinant a aquests usos, tal. Bueno, i el que m'interessa, hi ha una sèrie d'exigències de com s'han de posar en el mercat, diguem-ne, aquests habitatges turístics, molt laxes, he de dir que en això l'ACO catalana no se pot queixar, perquè en altres comunitats autònomes nosaltres vam fer un llibre ja fa vora 10 anys a la Universitat de València on comparaven les legislacions autonòmiques en la matèria i hi ha per ahí coses que és de veres que són una miqueta aberrants, no? És obligatori que n'hi haja a la vora del llit unes flors, no? Coses així, no? I això és de veres que són normes un poc absurdes des de la perspectiva de la competència. Però la regulació catalana crec que justament no peca d'això, sinó que és una regulació molt laxa. Fins i tot és laxa en el sentit de l'autorització, no? Hi havia una declaració responsable des de 2012 i la de 2020 la lleva fins i tot, no? I diu, bueno, vostè ja s'apanya en el seu ajuntament des de la perspectiva urbanística i a partir d'ahí ja està, no? Evidentment hi ha una obligació de registre, etcètera, etcètera, no? Bueno, però, bàsicament, no? El que m'interessava un poc destacar respecte de la regulació catalana és que la regulació catalana, amb molta normalitat, assumís una certa laxitud, no? De manera que no se pot acusar al context general regulatori sobre les usos a Catalunya de ser molt intervencionista. Però, això sí, assumís també que pot haver una intervenció municipal en clau urbanística i de compatibilitat urbanística. I el decret el que fa és impactar sobre això. Impactar sobre això. I impacta, jo crec, de dues maneres. L'essència, potser m'enganya, no? Però l'essència del decret, des d'una perspectiva de quins problemes tracta de resoldre, crec que són dos punts. Un, amb el qual estic molt d'acord, i un altre amb el qual tinc alguns dubtes. I penso que és una de les possibles febleses a l'hora de justificar la total proporcionalitat del decret en el procés de lluita jurídica al que anem. Primera intenció. La primera intenció és dir, nosaltres hem acceptat fins ara que més enllà de la regulació sobre els usos de tipus activitat econòmica, activitat turística, que està en el decret, que això ha de ser compatible amb una regulació urbanística i com és urbanisme ho fa cada ajuntament i cada ajuntament pot establir exigències d'un tipus o d'un altre. Això suposa que se poden establir limitacions i limitacions quantitatives si ja no en caben més o la zonificació no ho permet, com, per exemple, el PUA de Barcelona. I més enllà de que ho pugues justificar o no des de la i que els tribunals t'accepten la proporcionalitat i necessitat d'aquestes mesures, això és possible. Aleshores, i aquesta batalla més o menys està guanyada, encara que ho has de fer bé, val? Com hem explicat abans. Però quin és el problema? El problema és que no podies llevar llicències ja donades o autoritzacions ja donades. Quin és el primer objectiu essencial en tot aquest context del que estic jo parlant del Decret Llei 3/2023? Establir una possibilitat amb garanties jurídiques de llevar llicències o autoritzacions que considerem que no és convenient que estiguin perquè considerem que hi ha un nombre massa elevat d'aquest tipus d'habitatges. Això em sembla una idea molt bona. Però no es podia fer això sense el Decret Llei? No, jo crec que es podia fer. Que es podia fer a partir del planejament urbanístic i de l'instrument urbanístic. Ara bé, era molt complicat. Requeria clavar-te en un embolic jurídic molt fort, requeria
que si hi ha una cosa ambiciosíssima com el PEUAT, perquè ho va explicar molt bé Francesc Sotries, vull dir, de normatives urbanístiques a municipis en tenim a dia d'avui una varietat enorme, una varietat enorme, i moltes d'elles, sobretot si són en municipis mitjans o petits, no estan generant conflictivitat. No estan generant conflictivitat perquè no afecten molt a drets d'altres persones i la gent ja s'apanya. No? Això de no hi pot haver un habitatge turístic en un carrer de menys d'aquesta amplària, perquè si no el soroll, no sé, bueno, o el que siga. No? Normal, tenim una varietat enorme i normalment no generen problemes, però quan tu ja estàs en un municipi gran, un municipi turístic, un municipi on hi ha interessos econòmics i hi ha actors econòmics potents que estan jugant a això i que tenen un legítim interès i expectativa de fer guany econòmic, com per exemple Barcelona, tu tens una cosa com el PEUAT i tots els canons se redireccionen a anar contra el PEUAT i te van a buscar qualsevol escletxa jurídica. I se convertís en una lluita jurídica i una lluita per aconseguir justificar aquesta proporcionalitat, aquesta necessitat i que ho estàs fent tot impecable jurídicament. Perquè com no ho facis impecable, te van a rebentar. Aleshores, fer-ho mitjançant planejament urbanístic, el tema de retirar autoritzacions o llicències que ja s'havien donat, quan hi ha una presumpció que les autoritzacions i llicències són, en principi, les urbanístiques, una vegada te les donen, mentre no ja canvia circumstàncies, són per sempre, és molt complicat. Aleshores, estàs obrint un flanc d'atac. Jo crec que se podia justificar, i se pot justificar justament apel·lant al dret europeu, que el dret europeu ens diu que quan hi ha una limitació en el nombre d'autoritzacions o de llicències per a fer una activitat, aquestes no poden ser mai permanents, sinó que han de tindre un límit temporal. És a dir, que justament apel·lant al dret europeu ho podries haver fet, però és de veres que era molt complicat. Aleshores, gran avantatge del decret llei, amb la intervenció del legislador, encara que sigui en la versió intervenció del legislador que fa el govern i després el legislador convalida, amb la intervenció del legislador se dona cobertura a aquesta possibilitat. I els ajuntaments ja no ho tenen que pensar i ho tenen fàcil. I s'ha comentat també la qüestió de les indemnitzacions queda resolta ex lege, aprofitant que existissin nombrosos precedents d'indemnitzacions ex lege calculades a partir d'aquests mateixos criteris determinats pel legislador i que històricament els tribunals espanyols han considerat perfectament possibles i el Tribunal Constitucional perfectament constitucional. Seria molt sorprenent que això es considerara inconstitucional. Aquest és el primer element. El segon element és dir, bé, fins ara tenim moltes intervencions urbanístiques a nivell municipi, a nivell local, algunes molt diverses, de molts tipus, i això, per així dir, no ens agrada. Sembla que és massa feble jurídicament en alguns casos, hi ha massa varietat, no hi ha molta rigorositat jurídica en la justificació d'algunes, i aleshores anem a aparèixer nosaltres, no? com el primo de zumo sol jurídic, que és la Generalitat, per a dir un poc als ajuntaments com ho han de fer i establir un mecanisme per fer-ho de quan s'ha de demanar s'haurà de demanar llicència, hi haurà llicència, etc. Això jo ho puc entendre, però així és on jo soc més crític. Soc més crític perquè pense que hi ha mecanismes per a tractar d'ordenar i d'aconseguir un marc més o menys comú per a tots que garantisquen més el que els ajuntaments puguen després fer una avaluació pròpia aplicant criteris d'autonomia local. De fet, la mateixa reflexió que us feia de per què és important la competència autonòmica en aquestes matèries i no que siga l'Estat qui intervenga, per exemple, en habitatge des de l'Estat, que és que els problemes es veuen més a nivell autonòmic, se pot aplicar també respecte d'aquesta mateixa regulació si parlem a nivell local. No, doncs, no són exactament tots els municipis iguals. No? Si anem a la per exemple, regla aquesta famosa, no? Que ha sigut també polèmica, no? Del 10 per 11, 10 habitatges de cada 100, no? Que és un poc el resultat del decret. El decret diu en la versió actualment vigent, no? Perquè ja sabem que a lo millor justament, però justament que la discussió política en l'aprovació parlamentària hagi estat sobre això, crec que reflecteix bé que és un problema i que és discutible. No? Perquè, com sabeu, el pacte inicial, el que passa que, com sabeu, sol després el Parlament, no? Però el pacte inicial que va conduir a la convalidació parlamentària del decret és que això del límit de 10 de cada 100 s'anava a revisar en la tramitació parlamentària de la llei. Del decret en tant com a llei. La idea és dir, bueno, jo no només te vaig a donar aquest sistema que te permet retirar llicències, sinó que te dic que quan tu tens més de 5,
per cent d'habitatges has d'obligatòriament estar sotmès a establir aquestes llicències. I a més, que podràs, només podràs donar llicències si me justifiques que hi ha suficient habitatge per a ús residencial i que en cap cas podran anar quan ja tingues 10 per cada 100. Clar, la qüestió és determinar això des de l'àmbit autonòmic uniformitza. Té l'avantatge de que li dona més rigor perquè tu, en termes d'aquestes exigències del dret europeu, pots justificar que has fet aquesta avaluació. Però té el desavantatge de que estàs fent una avaluació global. I aquesta avaluació global no té per què ser sempre estrictament proporcional i necessària en els mateixos termes en tots els municipis. Perquè hi ha municipis en què pot ser una pressió de 10 habitatges per cent siga una pressió que desvirtua totalment les dinàmiques socials i econòmiques d'aquest municipi, però a millor hi ha d'altres, estic pensant en algun més menut, més despoblat, amb menys pressió turística, on potser no és problema de tindre a lo millor 15 que s'utilitzen només en estiu, en Pasqua. No sé si s'entén un poc el que vull dir. Que ahí el problema que tenim és que en fer una solució uniforme global per a tots, aquesta solució uniforme global per a tots pot plantejar problemes de proporcionalitat i necessitat quan s'està aplicant a casos concrets que són diferents. És el que passa sempre en les solucions globals, que no atenen les particularitats igual. I això és un flanc. Això és un flanc. Se podria haver resolt? Jo crec sincerament que sí. És a dir, jo crec que un sistema en el que s'haguera dit, per exemple, vostè me pot excepcionar en el seu cas i en el seu municipi la regla del 10-100, però el 10-100 és una alarma, no? Una alerta. Si està per damunt, m'ha de fer un informe justificant-me perquè en el seu cas tot el que jo aplique com a defecte i com a norma per defecte que entenc que en aquest cas es generen aquests problemes, etcètera, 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 no aplicaria al seu cas. No sé si s'entén una miqueta la lògica, no? Jo crec que això seria més respectuosa amb el principi d'autonomia local i ajudaria a complir aquesta justificació del compliment d'exigències, que el senyor Sotreu ho ha explicat perfectament. Jo crec que tenen controlades les sentències, no? Ha fet esment ella la sentència Cali Apartaments de París, del TJUE. Hi ha una altra molt interessant, que és de 30 de gener de 2018, d'un municipi neerlandès, que a mi m'interessa molt perquè en ella accepta per primera vegada el TJUE que fins i tot se pot justificar com a raó imperiosa d'interès general el que t'estan desvirtuant la tipologia urbana i el tipus de comerç de tota la vida i el tipus de coses, no? És part d'aquest canvi jurisprudencial que deia abans que conta Clàudia Gimeno al seu llibre. Aleshores, el decret està superben fet per explicar això i agafa les línies d'aquesta jurisprudència. La qüestió és que quan tu fas i has de fer aquest anàlisi de proporcionalitat i de que la solució és molt correcta per al teu cas, si estàs introduint casos massa diferents amb una mateixa solució, deixes obert algun flanc. I d'altra banda, també, probablement, en alguns casos, impedixes que la legítima diferència ideològica i de valors expressada democràticament pels ciutadans de diferents municipis es pugui expressar, que l'autonomia local també va d'això. Jo, aleshores, la meva crítica essencial al decret aniria des d'aquest punt de vista, no? I crec que amb una regulació que haguera sigut, en aquest sentit, més de jo te dono la norma per defecte i te dic que si te vols eixir me ho has de justificar molt, hauríem tingut un decret més fort jurídicament front a aquests possibles atacs i flexible políticament, no? Una altra qüestió que us posi ahir. Se produeix una paradoxa divertida, a més, respecte a aquesta qüestió, perquè penseu que la lògica sempre europea i del decret és aquesta, no? És justifiquen vostè la proporcionalitat. A partir d'ara, una vegada aprovat el decret, no? Els municipis que no estan al llistat, ara després parlarem també del llistat, que és un altre tema, no? Però els municipis que no estan al llistat poden continuar establint restriccions urbanístiques en el planejament? Al meu parer, sense cap dubte. Podien abans i poden ara. Però compte, que ara tenen un perill que abans no tenien, que és que per a justificar la proporcionalitat i necessitat de les restriccions que ells introduïsquen, pot vindre algú i dir-los. Si el propi govern de Catalunya considera que en el seu cas no s'havia d'aplicar cap restricció massa severa. Això
ho hem de tindre en compte. Al meu parer, la situació jurídica respecte a aquests municipis no canvia. Igual que abans podien, ara continuaran podent. Però compte, hem de tindre en compte que quan ara hagin de justificar la proporcionalitat i necessitat d'unes mesures de restricció urbanística addicionals, han de tindre en compte que han de justificar el per què les introduïssin encara que a ells no se'ls aplica el decret de llei. No dic que sigui impossible, però que s'ha de fer un esforç. De dir, malgrat que en el nostre cas estem per baix de les 5%, de les 5 per a 100 habitatges, en el nostre cas, per aquesta raó, per aquesta raó, per aquesta raó, per aquesta raó, tenim grans problemes. Bé, sobre el llistat, no? Clar, el llistat també peca d'aquest problema, no? Del problema de que siga la Generalitat de Catalunya la que li diga als municipis qui té un problema i qui no. Potser s'hauria pogut establir una sèrie d'indicis, de criteris que hagueren sigut, per així dir, marcadors de sospita, i dir que en aquests casos els municipis, per defecte, entenem que han d'estar, no? Però que ens podrien justificar i raonadament i tal, per què es poden eixir o se volen eixir, no sé, se podria haver establert un sistema que buscara una major col·laboració amb els municipis respecte a aquesta qüestió. Crec, de fet, que en la discussió parlamentària també una part, gran part de la discussió té a veure amb això, no? No, per no dedicar massa temps, no vaig a dedicar-me massa a això. És de veres que en la disposició addicional primera, els dos elements sobre càrrega mitjana del cost del lloguer i el preu, la pujada dels preus del lloguer, donen flexibilitat. Ja no estàs en una cosa automàtica que és les 5 habitatges, sinó que tens elements de flexibilitat. Però aquests elements de flexibilitat jo els haguera utilitzat per a dir que no siga només la Generalitat de Catalunya que hagi de fer l'avaluació, que els municipis tingueren alguna possibilitat, almenys en alguns casos, en els casos límits, en els casos dubtosos, no en els casos en els que clarament tu dius, mira, ahí clarament no me vas a poder justificar mai que no tens problema, ni en els casos en què els dius, clarament no me vas a poder justificar en cap cas, si tu tens 20 o 25 per cada 100, que el teu cas no és conflictiu. Però els que estan en mitges, se podria haver probablement tractat de donar una possibilitat de que els ajuntaments tinguin un sistema de opt-in o a l'inrevés, de opt-out. Jo te clave per defecte en la llista, però si me justifiques això, te posicio. Bueno. Sobre el model d'intervenció urbanística, vaig anar ja més ràpid perquè no... El model d'intervenció és una llicència, en un sentit clàssic, etcètera, etcètera, etcètera. Val? M'interessa, val? El punt 4, no? De quan diu, en l'atorgament de les llicències i les seues pròrrogues, els municipis han de garantir el compliment dels principis de publicitat, objectivitat, imparcialitat, transparència i concurrència competitiva. Val? Jo crec que aquesta és l'altra qüestió que no és imputable probablement al decret, perquè el decret ho deixa obert, no? Però és la qüestió que en la pràctica futura plantejarà enormes problemes de dos tipus. Un, dels municipis dient, i això com ho apliquem? I dos, d'impugnacions en el que te diran, és que el dret europeu exigís fer així, vostè no està complint. Així, la bona qüestió és tindre clar que en el moment en què tu establixes un límit del nombre d'autoritzacions, i ja no diguem quan estàs reduint, els que acaben tenint d'autorització, llicència en aquest cas, són persones que tenen un privilegi jurídic. És a dir, com estan ells, hi ha d'altres que no poden estar. D'altres que estan en la mateixa situació, o fins i tot, podent oferir millors condicions al mercat, als ciutadans i als interessos públics respecte a com farien l'activitat, es queden fora. Perquè almenys durant 5 anys ja estàs tu abans tenint això. Això s'ha de tindre clar. És a dir, estem parlant d'un sistema que jo podria dir que és una mena de concessió administrativa. Aleshores, hem d'aplicar la lògica de les concessions. El decret, ja dic, no passa res perquè no ho hagi fet i simplement hagi dit això de criteris de publicitat, objectivitat, imparcialitat, transparència i concurrència competitiva, que és el que diu la directiva. Però jo crec que hauria estat bé donar alguna pista als municipis respecte a com fer-ho. Perquè la major part dels municipis van a patir molt, molt, molt aplicant això i estaria bé tindre alguna pista. Que no, a lo millor se pot fer no en el decret, sinó després. Però, per exemple, coses que s'han de respondre. Això els municipis, els criteris aquests per a seleccionar i arbitrar aquest equilibri, ho han d'establir al pla urbanístic?
perquè potser se pot fer en alguna regulació addicional que seria més fàcil d'aprovar que una modificació del pla, perquè ja sabeu com de complicat és aprovar modificacions del pla. Segona qüestió, la duració temporal serà cada 5 anys? Perquè, en principi, clar, dius, bueno, això no és tant de caos, perquè en el fons és que cada 5 anys jo renove i veig com està el tema. Però és que aquesta aproximació intuïtiva inicial en realitat no és així. Perquè, clar, si tu tens un municipi on està tot col·lapsat ja i aleshores tens el topall i aleshores dius, aquests tenen llicència per a 5 anys i si no els vaig a renovar, doncs tindran 10 i ja està, però si vaig a renovar d'ací a 5 anys anem a veure qui entra, en aquest cas sí, tu pots dir, bueno, doncs establisc un procediment quan acaben els 5 anys i ahir veig totes les peticions i establisc un procediment per a funcionar. Però hi ha els municipis en el que no has arribat encara al topall, però arribes al topall en un moment determinat, perquè tindràs alguns que els 5 anys acabaran abans i d'altres després. Què has d'establir? Una temporalització? Ho has de pensar. I sobretot, és a dir, perquè pots tindre o un procediment constantment obert o cada 5 anys, o cada 2, o cada 1, no? Però, clar, depenent de si està constantment obert o és cada 5 anys, o cada 3, o cada 2, o cada 1, això afecta al que és el més important, que és els criteris de selecció que pots utilitzar. Quins són els criteris? Què se va fer? En dret administratiu, per a solucionar casos d'aquests, tenim solucions de tot tipus. Tenim el sistema de cua. Com funcionaria si el sistema de cua? Entre els primers, quan s'acaben els 5 anys, entren els que s'havien quedat en cua i tu te tornes a posar a la cua al fons, no? No? I vas, no? Clar, en municipis on hi hagi 4 persones que volen fer-ho, per cada possible fer-ho, potser en 20 anys no fas el servei. Aquest és un possible sistema. L'altre sistema és fer un concurs. I dir, jo avalue des del poder públic què és el millor per als interessos públics i a partir d'ahir dono punts i els que ho complissin millor, tal. Això se pot fer des de perspectives de en unes zones emprenyen menys i aleshores es donen més punts, en altres generen més trastornos, això es penalitza, la qualitat de l'allotjament turístic, jo puc dir, en el meu municipi m'interessa que siguin en plantes baixes, es donen més punts, o m'interessa que siguin més grans o més petits. Aleshores tu fas una avaluació que ha de ser justificada, dones els punts i fas un concurs, un altre sistema. Una altra possibilitat, fer una subhasta. Fer una subhasta. Això els agrada molt a les autoritats de competència, perquè consideren que genera eficiències i dir, així el que estem parlant és d'unes rendes monopolístiques, aquestes rendes monopolístiques, en compte de que se les queden els, bueno, oligopolístiques, en compte de que se les queden els prestadors de l'activitat, que se les quede l'administració. Com se les queda l'administració? Dient, subhastem. Vostè té una expectativa de guanyar tants diners? Jo, complint aquests criteris mínims de qualitat, simplement me fa vostè ofertes de quanta expectativa de rendibilització té vostè i ja està. O per sorteig. Hi ha sistemes que fan això per sorteig. La qüestió és que sobre això s'ha de pensar. I ahir anem a tindre una conflictivitat jurídica important. Què és el que acabarà passant? Que els ajuntaments faran semiconcursos en els que previsiblement acabarà computant-se de forma directa o indirecta els que ja estan. Què és el que la directiva diu que no? Estic fent una previsió, a partir del que normalment passa en la vida, que és que les pressions, tal, no sé què, doncs acabes fent un concurs en què la regulació indirectament afavoreix els que ja estan. Però és que justament això és el que se suposa que, segons la directiva, no s'ha de fer i generarà conflictivitat jurídica. D'acord? Aleshores, com del règim transitori ja s'ha parlat, jo ho deixo així perquè crec que és el més important, simplement revisant les conclusions essencials, no? Jo crec que estem parlant de la qüestió essencial que és aquesta compatibilitat amb el dret europeu, val? Crec que la determinació dels municipis amb problemes i dels concrets llindars se podria haver fet d'una altra manera per a donar més veu als ajuntaments i això hauria estalviat alguns dels problemes respecte de la tramitació, però sobretot crec que li dona una millor capacitat de justificació, en tot cas la proporcionalitat de la necessitat quan hi hagi crítiques i sobretot aquesta complexitat, novetat i dificultat d'aquests sistemes de selecció i compte amb les pròrrogues automàtiques, perquè la pròrroga automàtica que hi ha per ahir prevista i que, de fet, en la discussió sobre l'aprovació, crec que una de les coses que probablement han dit el que farem per a quan se convertisca en llei, no sé si vaig llegir, era dir que les pròrrogues automàtiques se generalitzen. I diu, no! Justament això és el que no s'ha de fer, no?
Esa pròrroga, esa possibilitat de pròrroga és el que en principi no s'ha de fer quan tens un topall del nombre d'habitatges. Moltíssimes gràcies i després, si voleu, parlem. Bé, seguim. Moltes gràcies als que seguiu connectats en aquesta jornada sobre la regulació dels habitatges d'ús turístic. Ara hem tingut la intervenció de l'Andrés Boix Palop. Aquí, els pocs que som aquí a la sala, hem aplaudit, però segur que des de casa també. Moltes gràcies, excel·lent presentació. I li demanàvem aterrar problemes pràctics del decret i em sembla que ho ha cobert de forma excel·lent. Bé, continuem la jornada ara amb una taula rodona. Li hem demanat precisament a l'Andrés Boix que s'incorporés a la taula rodona, tot i que no estava anunciat, però em semblava interessant. Presentaré des de la meva esquerra cap allà els diferents ponents, persones que faran la seva... Bé, més que ponents, en aquest cas ara seran unes breus intervencions, perdoneu, i després es tracta que hi hagi debat entre vosaltres. Jo també he anat recollint, m'han anat passant. De tant en tant miraré el mòbil, però no és que estigui mirant el mòbil, estic mirant preguntes dels que esteu connectats i l'adreçaré a vosaltres, ja en tenim algunes. Crec que bastantes s'han respost, tant amb la intervenció primera del senyor Francesc Sutrias com després del senyor Andrés Boix, però encara queda algun tema que us adreçaré. Sense res més, comencem. A la meva esquerra, com deia, José Antonio Donaire, professor de turisme de la Universitat de Girona, especialista en ordenació i planificació d'espais turístics. Aquest és el títol que tinc aquí en els apunts, però des de molts, molts anys, que tens moltes publicacions, conferències, etcètera, etcètera, sobre qüestions relacionades al turisme. I em semblava que també, com deia al principi, una perspectiva com l'anterior, des de l'acadèmia, des de la universitat, si abans era sobre la regulació de l'habitatge, en aquest cas sobre el turisme, des del punt de vista econòmic, però també des de la seva regulació, em semblava que podria ser una aportació interessant en aquest decret. José Antonio Donaire, com vulguis. Molt bé, bon dia, moltes gràcies a l'Associació Catalana de Municipis per convidar-me. Jo em sento una mica outlier perquè en sé poc d'habitatge i en sé poc d'ordenació urbana, urbanística, en sé més de planificació turística, per tant, jo vinc a parlar de l'adjectiu i no pas del substantiu. El substantiu és l'habitatge, és una normativa sobre l'habitatge a Catalunya, però específicament d'ús turístic, i per tant l'adjectiu és turístic, i vull fer tres o quatre reflexions molt ràpides i després debatrem si és necessari a l'entorn de l'àmbit turístic. La primera reflexió és que anem cap a un escenari d'increment substancial de la pressió de la demanda. Això és molt important que ho tinguem present. Aquest increment ve motivat per diversos factors, que si voleu després podríem entrar-hi, però l'expectativa de tots els organismes internacionals és que tindrem molta més tendència a fer turisme que ara, tant turisme nacional, turisme intern, turisme domèstic, com turisme internacional, i això és el verd de moda, no? Tensionarà l'oferta molt més del que hi ha ara. És el primer element. I especialment com a conseqüència de l'increment del cost de la distància, generarà un segon escenari i és el d'un increment molt substancial específicament del turisme intern, del turisme interior, del turisme domèstic. No podrem a poc anar molt lluny i anirem menys lluny, menys vegades lluny i per tant moltes més vegades a prop i això generarà una necessita sobrevinguda i és com gestionem aquests fluxos d'agitació de curta distància que ja podem venir de Catalunya Nord, podem venir de França, podem venir de la resta de l'Estat i específicament de Catalunya en aquest territori. El segon element que volia comentar en aquest context és que Catalunya, el sector turístic, ha decidit amb un compromís nacional pel turisme responsable que es va presentar l'any passat i que, en el qual intervenen l'administració, però també el conjunt del sector turístic i també diversos agents del sector civil, un dels punts del compromís nacional és ens hem apropat i estem a punt d'arribar al límit superior de capacitat d'oferta turística del país. No d'habitatges d'ús turístic, de capacitat turística. El sector està dient fins aquí hem arribat. Probablement no podem créixer massa més, que és una reflexió a la qual estan arribant la major part de territoris
com a mínim del continent europeu, que és un continent petit, molt pressionat, i en el que hem vist recentment el que passa a Canàries, el problema que tenen a les Illes Balears, el problema que tenen a Andalusia, el problema que tenen a molts punts de França, d'Itàlia, dels Països Baixos, on estan arribant a aquesta conclusió, que és no podem créixer massa més. Llavors, aquesta situació ens porta, com veieu, a un escenari de complexitat extrema, que és l'increment creixent de la demanda, per un costat, i la sensació que l'oferta no pot créixer més. I aquesta tensió l'haurem de gestionar d'una forma intel·ligent. Vaig al tercer punt que volia explicar, en volia dir cinc. La forma de resoldre això passa per dos elements. El primer és una redistribució territorial. És a dir, el que estan fent molts territoris és dir, probablement hi ha zones on hem superat, a més creix, el límit de capacitat de càrrega, i el que hem de fer no només és limitar el nombre de turistes que hi arriben, sinó reduir-lo. I en altres zones, que el que estan reclamant és el contrari, el que estan reclamant és, home, a mi em vindria bé per la meva estructura socioeconòmica, per la meva organització territorial, que una part d'aquests turistes vinguessin cap a casa nostra. No és tan senzill, els turistes no van on els diuen que hi vagin, sinó van on volen, però és veritat que d'alguna manera, i aquesta és la primera reflexió genèrica, al marge d'aquest decret llei, que jo crec que arriba com una necessitat, i en el context que he explicat abans, també necessitem alguna cosa així com un pla territorial turístic de país. És a dir, necessitem una reflexió genèrica que digui més o menys el següent. O bé prenem una part dels fluxos i els portem d'allà on hi ha molta pressió cap on tenia poca, la qual cosa no és fàcil, o bé assumint que hi ha zones d'absorció de l'altra concentració turística i paguem el peatge d'aquesta pressió, generem els mecanismes perquè siguin els que xuclen aquesta pressió i altres zones del territori queden excloses d'aquesta pressió. Però aquesta és una decisió que hem de prendre, crec jo, amb visió global. Si la prenem amb una visió local, és a dir, que cada municipi faci la seva, diguem-ho així, batalla particular, correm el risc que, bueno, que estiguem constantment generant processos de descongestió. I un exemple d'això, per exemple, és el que ha passat a Nova York. Nova York, com sabeu, ha regulat en aquesta suma d'iniciatives locals que intenten regular doncs, els habitatges d'ús turístic, doncs, ha fet unes mesures extremadament restrictives que ha foragitat el fenomen UT en un territori que té una enorme pressió, però el resultat ha estat que aquests UTs s'han situat a la zona perimetral, l'efecte Lido de Venècia. Fa uns anys, Venècia va reduir i va reglamentar, va fer un PUAT, per entendre'ns, a Venècia, i això va generar doncs, que a la zona propera a Venècia hi hagués un espai de pressió turística, de creixement foragitat, que plantejava persones que anaven cada dia des del Lido de Venècia fins al centre de Venècia, i per això ara la ciutat s'està plantejant també la regulació no només de les pernoctacions, sinó també de les estades de dia, entre altres motius per això. I això, en certa manera, ens porta a aquesta idea de que sense negar l'autonomia municipal i sense, com s'ha explicat aquí, deixar els mecanismes que permetin que cada municipi legítimament vagi gestionant doncs, el seu model territorial sempre d'acord amb unes normes generals, que són les que hem decidit com a país, també jo crec, i vull insistir en això, que necessitem una planificació territorial turística que afronti aquest escenari de descompensació entre oferta i demanda. Deia que una de les formes és el canvi de fluxos, però n'hi ha una altra que és la maximització del temps d'oferta. És a dir, necessitem que un hotel, una plaça d'hotel s'ocupi la major part del temps, necessitem que si hi ha un habitatge d'ús turístic, si hi ha un UT, hi hagi el màxim possible rendiment perquè aquell espai s'ocupi amb la temporalitat màxima possible per tal de rendibilitzar, ja no només econòmicament, sinó també territorialment, l'ús excloent d'aquell ús que deixa o que no permet l'ús residencial que seria el pertinent. I ara vaig al quart punt. De fet, això no està passant.
O sigui, la realitat UTA Catalunya és una realitat que és la suma de molts fenòmens que estan operant al mateix temps. Què està operant? D'una banda, una situació històrica que és el turisme residencial a les zones litorals catalanes i a les zones del Pirineu i a les zones de muntanya, d'alta muntanya i mitja muntanya, bàsicament. Aquest turisme residencial explica, per exemple, que Catalunya tingui prop de aproximadament 1 milió de segones residències, que és un volum molt important i que tensionen el territori, i que tingui històricament unes figures d'aprofitament turístic que de vegades tenien la forma d'apartament turístic, se n'ha parlat abans, no? I que, en certa manera, una part d'aquesta oferta preexistent ha pres la forma actual d'UT, però era una oferta que ja existia i era un model turístic que tenia aquesta forma i que generava unes certes disfuncions, però també unes certes, diguem-ne, contraprestacions econòmiques, territorials i socials. Aquest és un determinat model. I, de fet, hi ha una certa contradicció entre, o una certa tensió entre apartament turístic i habitatges d'ús turístic. D'altra banda, hi ha un segon col·lectiu, que és el turisme urbà. El turisme urbà, que és un fenomen molt recent, que apareix a partir dels anys 2000, sobretot, i que es multiplica, el cas de Barcelona és l'exemple més clar, està generant un fenomen sobrevingut en el que la pressió dels huts i l'aparició de l'operador Airbnb, sobretot, però també d'altres, ha fet que creixi exponencialment una oferta que abans no existia. No és el que passava a la costa. Això sí que ha fet aflorar una oferta que no existia en el seu moment. I després hi ha zones de l'interior, especialment a la zona de muntanya, on el fenomen UT no ha calat del tot, perquè essencialment encara s'ha mantingut aquest model de turisme residencial molt vinculat a segones residències. Clar, amb aquesta complexitat és on té... D'alguna manera, la variable turística l'hem d'introduir. Què vull dir? Vull dir que, d'una banda, hi ha un problema d'habitatge, és a dir, hi ha llocs al país on, objectivament, i de fet la norma recull, com s'ha explicat també, doncs les àrees tensionades, objectivament tensionades, com a conseqüència de la manca d'accés a l'habitatge, i l'increment dels habitatges d'ús turístic va en detriment d'un bé col·lectiu reconegut, que és l'accés a l'habitatge, i aquí no hi ha més remei que frenar els UTs per preservar aquest bé col·lectiu, que és l'accés a l'habitatge. Però tenim una segona qüestió en el país, que és, ja ho he dit abans, i que va per una, diguem-ne, autopista paral·lela, i és quantes places turístiques regulem en un determinat territori. Perquè, en el fons, si traiem els UTs, però permetem molts hotels, permetem molts apartaments turístics, permetem moltes places de càmping o permetem moltes segones residències, moltes de les tensions que té aquell territori es mantindran, almenys des d'un punt de vista turístic, no habitacional, però sí turístic, l'única cosa que hem fet és desplaçar una part de l'oferta d'un àmbit cap a un altre. Més o menys, perquè és una idea, Catalunya té 300.000 places de càmpings, en números molt grossos, és una mica diferent, però bueno, 300.000 places d'hotels i jo crec que unes 300.000 places de UTS, no 500.000, sinó de l'ordre de 300.000. Sabeu que hi ha dues maneres de saber quants UTS tenim a Catalunya, un és el registre, n'hi ha tantes com diu el registre, però hi ha un altre que és molt efectiu i és que des de fa uns anys Eurostat calcula quantes usos efectius d'habitatges es fan perquè hi ha unes aranyes que compten quantes vegades es fa una reserva mitjançant plataforma. Ja sé que una part no està a les plataformes, però la majoria ho està i per això amb això sabem quants habitatges efectivament s'estan utilitzant. I si utilitzem un criteri, diguem-ne, sensat, restrictiu, dels 100.000 UTs que hi ha a Catalunya, ja l'INE en detecta uns 52.000. La xifra real estarà entre una o l'altra, estem entre 100.000 i 52.000, habitatges d'ús turístic que estan operant com a habitatges d'ús turístic. Des d'un punt de vista d'habitatge, és un UT que no deixa espai per l'habitatge residencial, però des d'un punt de vista turístic no és una oferta que està en el mercat. Ho dic des d'aquesta segona autopista, que seria la turística. És a dir, tenim 300.000, 300.000, 300.000. Tenim 1 milió de places. Sembla sensat que en un país de 8 milions de persones, 1 milió de places s'apropa molt al concepte intuïtiu de topall màxim per sobre del qual
comencem a tenir problemes ja no només d'accés a l'habitatge, problemes de el país no pot suportar un increment de l'oferta turística sense posar en perill recursos com l'aigua, com l'energia, com què els diem als turistes o quina és la saturació en les zones més congestionades. Per tant, l'hem de limitar. L'única cosa que hem de saber és que probablement aquesta limitació no només afecta els uts, afecta el conjunt dels elements. És a dir, per això torno a reivindicar el tema de l'importància d'una planificació territorial turística global. I, de fet, ja aterrant específicament en el decret, jo crec que des d'un punt de vista d'accés a l'habitatge és una obvietat. Tenim zones tensionades d'habitatge, els usos turístics és una competència, el bé a preservar seria l'accés a l'habitatge i, per tant, és sensat, és plausible generar uns topalls que limiten aquest accés. Fer-lo respecte a aquestes zones tensionades sembla coherent. Fer-ho, com s'ha explicat abans, a partir d'uns percentatges sobre el total, sí que planteja alguns petits qüestions que tot seguit detallo i amb això acabo. Es parla de relació entre uts i residents. Jo crec que hem d'incorporar uts respecte a alguna cosa així com població flotant. Per exemple, Barcelona té 1,7 milions de persones, de residents, però té 2,7 milions de persones cada dia que són a la ciutat de Barcelona. Té 170.000 turistes dia a la ciutat de Barcelona. És clar que molts se'n tornen després i, per tant, no generen un ús residencial, però sí ús d'oficines, ús industrials. Per tant, quan jo estic intentant dimensionar qualsevol fenomen respecte al volum global, home, d'alguna manera que hi ha 2,7 milions i 9,7, l'hauria de tenir present. El mateix passa per les zones turístiques. No? Hi ha zones turístiques on el veritable problema és el sobredimensionament de la segona residència, que en alguns municipis és catastròfic, el sobredimensionament de l'oferta hotelera o de l'oferta de càmpings, que en alguns municipis les places de càmpings o les places d'hotel superen el 100% de la població. Llavors, d'alguna manera, en l'equació, no dic de la llei, però sí de la reflexió general que hem de fer com a país a l'entorn de la llei o del decret llei que s'ha proposat, ha d'integrar la idea de la població efectiva censada en una situació en la qual el país està generant mobilitats evidents, doncs ens l'hem de replantejar. Acabo amb una reflexió final. Mira, jo crec que anem cap a la jornada laboral dels 4 dies. Si no ara, en el futur. Sabeu que molts funcionaris i la funció pública està proposant la utilització del teletreball. Aquest teletreball està generant un fenomen, primer invisible, però gràcies als mòbils els estem detectant, i és que aquest flux pendular, que es veu molt bé amb la detecció dels mòbils, que és el flux de cap de setmana, jo estic durant la setmana al meu lloc residencial i durant el cap de setmana me'n vaig a la costa, això es feia més o menys amb un pic que es veia molt clarament a partir de divendres i que la tornada era entre el diumenge o el dilluns al dematí. Si ja sigui per teletreball o si ja sigui per la progressiva aplicació de la jornada de 4 hores, primer en aquesta fase de transició, que és el teletreball, jo puc marxar el dijous i no el divendres, que ja està passant, 11 o 12% d'aquests fluxos ja són de dijous, vol dir que el 50% del temps l'estic passant en la zona turística, residencial, el 50%, la meitat del temps. Ja no és un element puntual dintre de l'estructura territorial, sinó que ja és un element estructural. Llavors, d'alguna manera, en la reflexió sobre els uts, que és diguem-ne, una part d'un problema més complex, haurem de començar a incorporar aquesta idea de la població flotant, de la mobilitat i de com fem compatible la normativa sobre els habitatges d'ús turístic i els uts. A Catalunya nosaltres hem estimat que els uts generen 18 milions de pernoctacions, 18 milions aproximadament. Això són uns 3.000 milions d'euros d'impacte directe, indirecte i induït. Insisteixo, lògicament, el bé a preservar és el bé de l'habitatge. Però a la reflexió també hem d'incorporar la idea de que com a país el turisme forma part de la nostra estructura econòmica i que aquests 3.000 milions d'euros, si els podem trasbassar a altres formes
diguem-ne, d'allotjament perfecte, si es podeu desplaçar a zones molt poc tensionades, perfecte, però si no, bueno, tinguem-ho també present dintre de l'equació. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Crec que era una mirada necessària. Benvingut l'objectiu, el Glayer. Penso que has anat també al moll del tema. Bé, a continuació us presentaré, bueno, no, allò que és un tòpic, però no cal presentació entre tota la gent que esteu seguint la jornada, Agustí Serra, director general d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Arquitectura. Al principi de la jornada parlava dels autors intel·lectuals, diguem, de la normativa, de com intervenir en la regulació de les UTS, i des de l'urbanisme ha estat la manera com el govern va decidir intervenir-hi. Per tant, crec que, bé, recollint diverses qüestions que els ponents ja t'han suggerit i la intervenció que tenies preparades, doncs, si ens fas una breu intervenció i després t'interpel·larem alguna de les preguntes que tenim preparades. Molt bé, moltes gràcies, Sergi, i moltes gràcies en aquesta casa a la Societat Catalana de Municipis, que una vegada més, doncs, en fi, ens facilita la possibilitat d'explicar-nos des del govern per tal d'explicar, doncs, en aquest cas, aquesta iniciativa legislativa. Iniciativa legislativa que, tal com ha comentat el secretari amb la seva intervenció, diguéssim, entenem que era de total necessitat. De fet, en fi, vinc farcit de dades, moltes de les quals el secretari, doncs, per posar en context diguéssim, o justificar la necessitat de fer el decret llei, doncs, ha comentat, diguéssim, jo crec que mostren, claríssimament, doncs, aquesta necessitat. De fet, estem, ho he comentat moltes vegades, estem en una constant evolució de la nostra societat, de la nostra economia, i per tant, evidentment, doncs, això ho hem de reflectir, ho hem d'incorporar amb la legislació urbanística. A vegades hi ha gent que diu, escolta, com és que constantment esteu modificant la legislació urbanística a través de les lleis d'acompanyament, a través de decrets i lleis, no? És que cada vegada el procés s'accelera més ràpidament i, evidentment, doncs, hem de, diguéssim, actualitzar, no? Posar al dia els nostres instruments jurídics, els nostres instruments urbanístics, per tal de fer front a aquestes necessitats cada vegada, doncs, que van apareixent de forma més constant, no? Per exemple, doncs, evidentment, el que avui ens ocupa, que és el tema dels huts, dels habitatges d'ús turístic, és una qüestió que, basada en les dades que ha comentat abans el secretari Sotries, doncs, evidentment, calia fer front, no?, amb aquesta proliferació cada vegada més, en fi, més alta, no? Parlàvem del voltant d'aproximadament, doncs, 103.000 habitatges d'ús turístics inscrits en el registre de la direcció del Departament d'Empresa a través de la Direcció General de Turisme, però que cal recordar que d'aquí cal, doncs, que tenim en compte que aquests són els oficials, eh? I que hi ha una, diguéssim, una part no registrada, molt important, no? I això és en determinats àmbits territorials, que cal tenir també present, i que segurament aquest sumatori aquesta xifra d'aquests 103.000, doncs, s'elevaria, doncs, a fi, segurament entre un 15 i un 20%, no? Bé, per tant, doncs, en fi, aquesta situació, que si em permeteu, no deixa de ser una certa vulneració, no?, del destí de l'habitatge, no?, d'allò que planifiquem en el marc de l'urbanisme, no?, en el marc de l'ordenació territorial i urbanística, no?, a partir dels instruments de planejament urbanístic municipal, no?, en el qual ens basem a través d'unes necessitats que tenen els municipis, doncs, jo què sé, a través de les memòries socials, etcètera, resulta, doncs, que aquestes expectatives, aquestes previsions, són alterades, cada vegada més alterades, des del punt de vista de que part d'aquests habitatges, doncs, que han de ser, doncs, per satisfer les necessitats habitacionals que té aquell municipi, doncs, en fi, ni que sigui de forma parcial o total, doncs, es destina a activitats econòmiques. Una activitat econòmica com és un habitatge d'ús turístic, no? Bé, de fet, no res, és una xifra, no? Abans, doncs, com deia el secretari, 103.000, diguéssim, 103.000 habitatges d'ús turístic, doncs, equival, amb aquesta proporció
dels 5,5 places per cada curt equival a això, doncs, aproximadament de 565.000 places, no? Bé, doncs, això és una xifra superior a la població del Camp de Tarragona. Bé, evidentment, és una dada que, en fi, que jo crec que ens ha de preocupar o ens ha de, en fi, ens ha de posar en alerta a l'hora de justificar o no, jo crec que sí, la necessitat de fer una mesura urgent per fer front, per regular, diguéssim, aquest ús, diguéssim, aquesta modalitat d'activitat, permetem que ho torni a dir, d'activitat econòmica. No? Sobre la previsió d'una, diguéssim, que insisteixo, que cada municipi, cada planejament urbanístic, en fi, doncs, preveu doncs, d'habitatges, diguéssim, d'habitatges de, en fi, per primera residència. Aquí, quan Antoni ha parlat, diguéssim, del pla, de la necessitat del pla territorial sectorial de turisme, jo no puc estar més que d'acord amb aquesta necessitat, jo diria, perentòria, molt urgent, que en el mentrestant, doncs, sí, sí. Hem de regular a través d'aquest decret llei, no? Si em permeteu, una comparativa és com la situació que ens passa en l'actualitat, no? En l'actualitat, per exemple, està proliferant perquè tenim uns objectius a assolir, com no, doncs 2030-2050, diguéssim, les energies renovables, no? La producció d'energia renovable. Bé, doncs, els que m'escolteu, doncs, perquè molts ajuntaments sabeu que, bueno, en fi, la preocupació i sobretot la urgència d'anar regulant per tal, diguéssim, de fer front a aquest allau de projectes que ens arriben tant de fotovoltaiques com d'eòliques, no? I que en el mentrestant, doncs, el que estem fent és que molts dels municipis, doncs, de pressa i corrents, tramitem modificacions per regular d'una manera o altra, diguéssim, doncs, com diguéssim, aquesta situació que tenim a sobre, no? Evidentment, quina és la solució? Evidentment, la solució serà, diguéssim, la regulació a través del futur plàter, no? Del pla territorial. Però en aquest mentrestant, doncs, hem de fer front. Jo crec que és una comparació similar a, en fi, el que posa és un exemple que es pot comparar amb la situació que ens passa amb els habitatges d'ús turístic. Bé, hi ha territoris, jo he posat, o sigui, porto un exemple, com és, per exemple, el que està succeint actualment a la comarca de la Cerdanya. La Cerdanya, doncs, passa una situació com passa en molts àmbits, doncs, de pressió turística, no? Juan Antonio, doncs, que ja saps que, doncs, en aquests municipis o en aquestes comarques on hi ha molta pressió turística, doncs, tenim un problema molt greu, cada vegada més greu, no? I abans el secretari hi feia referència, no? Que és l'accés a l'habitatge de primera residència. Al cas de Cerdanya tenim una problemàtica, una temàtica molt, molt preocupant, cada vegada més preocupant, que és que la gent que hi treballa, la gent que cuida les casetes de segona residència, els jardinets de segona residència i que neteja no sé què i no sé què, doncs cada dia hem de fer no sé quants quilòmetres per anar, diguéssim, a trobar un habitatge digne i permanent, doncs, a la Berguedà, a la Cerdanya francesa, etcètera, etcètera, no? I la situació, doncs, des del punt de vista habitacional, bueno, és una situació tràgica, no? Vull dir, sobre un parc de 21.300 habitatges, aproximadament, doncs exactament un 36% d'aquest parc d'habitatges actuals són de primera residència. Val? Això vol dir que el 63%, el 64%, per fer números rodons, són segones residències o habitatges no principals. No? Per tant, si aquí li sumem que d'aquests habitatges no principals o de segona residència, doncs, un 9-10% inscrits oficials, doncs, a més, tenen la llicència d'habitatge d'ús turístic, i si a més sumem aquest 5-10% que no està inscrit en el registre, doncs arribaríem al 20%. En fi, evidentment, doncs aquesta és una fórmula o és una equació, millor dit, que ens dona igual a no tenir cap oferta per, diguéssim, de lloguer, d'acord amb allò que hem dit jo a vegades, el decret ordinari, no? de l'AU, no? En definitiva, per tal de fer front, diguéssim, a aquesta necessitat habitacional. I això ens passa a la Cerdanya, ens passa a la Vall d'Aran, ens passa a la costa gironina, ens passa a la costa daurada, evidentment ens passa als municipis
on hi ha una tensió de l'habitatge, ens passa a la ciutat de Barcelona, en fi, etcètera, etcètera. Per tant, aquest decret no pretén altra cosa que fer front a aquesta gran urgència, en aquest gran impacte que segurament doncs, fa uns anys enrere no teníem, no havíem previst i que ara doncs, el govern no tenia altra, en fi, no, per responsabilitat havia de fer front, diguéssim, a com regular, diguéssim, o com instrumentar aquesta necessitat. Òbviament, en fi, no, com a responsable de l'urbanisme, podria parlar, diguéssim, de com, tots sabeu com es formula el planejament urbanístic, no? I com es té en compte, diguéssim, des del punt de vista de la mobilitat, des del punt de vista de les dotacions, des del punt de vista dels espais lliures, etcètera, etcètera, en funció de les diferents usos i de la regulació d'usos o previsions que fa el planejament urbanístic. Insisteixo, l'habitatge d'ús turístic és un element que distorsiona totes aquestes previsions, distorsiona, diguéssim, aquesta estructura que fa el planejament en funció d'aquestes previsions futures. Bé, en qualsevol cas, dius que, en fi, abans el secretari ha comentat, diguéssim, ha explicat el decret, dius que des del punt de vista urbanístic, només per incidir una mica als aspectes de, per aclarir, diguéssim, el seu funcionament, òbviament, hi haurien qüestions que, i abans el professor Andrés Bois m'ha fet referència, que evident poden suscitar, en fi, debat, no? O un cert dubte, no? De dir, ostres, com és que tractem a tots els municipis per igual, no? Perquè doncs, el decret no ha fet distinció, jo què sé, amb realitats, amb aquesta divergència territorial. Bé, el decret el que fa és facilitar, diguéssim, una manera d'operar a partir de la qual i a partir de l'autonomia municipal cada municipi es regularà en funció d'aquest màxim. Quan parlem dels 10 habitatges d'ús turístic cada 100 habitants, evidentment aquest és un màxim i a partir d'aquí, a través de la modificació d'adaptació de cada municipi haurà de fer d'aquests 262 municipis, o en algun cas segurament ho incorporarà en el procés de revisió, que si realment si en l'actualitat estem en un procés de revisió, òbviament cada municipi amb aquest topall màxim regularà en funció, en fi, de les seves voluntats, de les seves necessitats, de les seves característiques, de la seva realitat en definitiva, no? Per tant, en fi, aquest és un instrument que jo crec, o sigui, aquesta és una qüestió que cal tenir en compte. També ho comentava el secretari amb anterioritat. Són molts, en aquest cas són una cinquantena de municipis que durant aquests darrers anys han tramitat d'una manera o altra una manera de regular els habitatges d'ús turístic. Això, una vegada més, ho comparo amb la situació de les renovables que ens passa actualment, no? Sí, quan hi ha un impacte, quan hi ha un fort impacte que distorsiona doncs, el mercat, que distorsiona el territori, doncs, es produeix aquesta situació. No? I, per tant, doncs, en aquests darrers 3-4 anys hi ha hagut una proliferació, doncs això, 50 municipis doncs, que són, suposen per la seva, diguéssim que des del punt de vista de població suposaria un percentatge altíssim respecte a la població de Catalunya, que han regulat d'una manera o d'una altra, diguéssim, aquest ús. No? Val a dir que hi ha hagut regulacions variopintes, regulacions molt, molt divergents. Per tant, una vegada més, què pretén el decret llei? El decret llei pretén doncs, facilitar, unificar, fixar una manera de regular per tots els municipis doncs, aquest ús. No? En fi, dius que... I això, ostres, tampoc no soni, no és una amenaça, sona a realitat, no? Evidentment, quan el decret llei incorpora a l'ús d'habitatge d'ús turístic en unes determinades condicions a través del planejament urbanístic, a través de la regulació d'usos del planejament urbanístic, i per tant això s'haurà d'adequar a través o bé de modificacions o a través de revisions, dius que, clar, que a partir de l'aprovació, de l'endemà de l'aprovació, millor dit, o de l'endemà de la publicació d'aquest decret, bé, doncs, més enllà de que els habitatges d'ús turístic que estaven autoritzats a través de la comunicació prèvia i la inscripció, en aquest cas, del registre de turisme de la Direcció General, aquests habitatges que avui doncs, estan vigents, tenen una durada màxima de 5 anys. Dius que els municipis teniu doncs, això,
teniu, evidentment, el temps que vulgueu, però fins que no reguleu, fins que no modifiqueu, fins que no adapteu el vostre planejament, no podeu donar, no podeu atorgar ni una sola llicència. I això ha de quedar molt clar. No es pot atorgar ni una sola llicència fins que no, no s'hagi previst de la manera que vosaltres considereu des del punt de vista doncs, de les diferents claus, dels diferents àmbits, etcètera, etcètera, previstos pel vostre planejament. Això jo crec que ja veurem el cas a cas, però que, en fi, que fins que no aproveu aquesta adaptació no podreu donar ni un sol autorització, en aquest cas llicència, de cap habitatge doncs, que comporti aquest ús. No? O sigui, més enllà de l'ús de l'habitatge, que doncs, hi hagi també aquest ús d'habitatge d'ús turístic. Això què vol dir? Jo voldria deixar-ho molt clar, sobretot amb aquesta audiència doncs, que enrere de les càmeres ja ens, segur que hi ha molts municipis que ens escolten. Doncs el fet de que qualsevol habitatge d'ús turístic que o bé es doni per la mateixa fórmula amb posterioritat a la publicació d'aquest document, ahir d'aquest decret, o qualsevol habitatge d'ús turístic, diguéssim que exerceixi diguéssim, aquest tipus d'activitat sense títol habilitant, bé, doncs això no ho diu el decret, però això és una conseqüència. El fet que d'acord amb, en fi, d'acord amb l'article, crec que és el 187 de la llei, passa a ser una infracció greu. Per tant, doncs, això vol dir que hi ha la possibilitat de... Bueno, en fi, el fet de per què és una infracció greu? Perquè és una infracció, perquè és un ús no previst en el planejament urbanístic. Per tant, el ser un ús no previst en el planejament doncs, és el que es cataloga d'acord amb la llei com a infracció greu. No? Per tant, voldria... O sigui, jo això vull dir-ho perquè val la pena que, en fi, que ens posem les piles, que mirem d'iniciar tot aquest procés d'adaptació. És cert, Andrés, segurament hi ha moltes dificultats, en fi, moltes qüestions que... Però, de fet, en aquesta casa, en l'Associació Catalana de Municipis, ens hem conjurat a elaborar un document, en fi, de facilitar una mena de guia, com facilitar, diguéssim, aquesta adaptació, doncs aquestes tramitacions de modificacions. Òbviament, des del Departament de Territori estem, com sempre, doncs, a la vostra disposició per ajudar-vos, diguéssim, a com cal iniciar doncs, aquestes adaptacions, aquestes tramitacions, però, sobretot, doncs, en fi, insto a tots els ajuntaments que vulgueu tenir aquest ús doncs, de la forma més accelerada possible doncs, a iniciar tot aquest procés d'adaptació. En fi, així li m'agrada. Molt bé, moltes gràcies, senyor Agustí Serra. Ara donaré pas. Doncs, si anem, cadascú que intervé té una mirada diferent, ara anem a veure com s'aplica això en un municipi, en una realitat que té places hoteleres, de càmping, de segona residència, etc etc etc. Tota la casuística, no? Benvinguda, Àngels Fernández Vicentes, assessora jurídica, cap d'urbanisme i activitats de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Moltíssimes gràcies per acceptar la invitació, per ser aquí. Suposo que després de totes aquestes intervencions tens ganes de dir moltes coses. Et convido a una primera intervenció i després, si de cas, entrem amb el diàleg. D'acord. Bueno, en primer lloc, jo crec que tots els municipis també els que estem a la llista entenem que tots volem que hi hagi un domicili habitual pels nostres residents, només faltaria. Però també penso que si, com diu el senyor Agustí Serra, no es nota que els municipis comencem a redactar modificacions puntuals o, en cas que algú hagi de fer revisió de planejament per introduir el tema de l'habitatge d'ús turístic, és perquè aquest decret no és fàcil. Em sap greu dir-ho així. També, com deia el professor, els municipis que estem en aquest llistat són molt diversos. No és el mateix Barcelona o Girona que, per exemple, Castelló d'Empúries, l'Escala o Selva de Mar. El nostre equip tècnic i jurídic i els nostres mitjans no són els mateixos. I tampoc les realitats dels municipis.
Per això jo hi ha tres punts del decret que crec que dificulten una mica la seva aplicació i m'agradaria comentar-los. El primer és aquest topall de 10 habitatges d'ús turístic per cada 100 habitants, perquè penso, com deia el professor, que s'hauria de poder justificar i una mica adaptar-se a les realitats del municipi. Per exemple, Castelló d'Empúries no és el mateix el centre medieval que la urbanització d'Empuria Brava. No podem regular-ho ni veure-ho de la mateixa manera. A la urbanització d'Empuria Brava, com deia el senyor Donaire, hi ha moltes segones residències que puntualment són UTS, d'acord? O sigui, què vol dir? Que aquesta gent venen per Setmana Santa, Nadal i un mes a l'estiu i potser un altre mes o dos mesos lloguen l'habitatge o l'utilitzen com a UTS. Això què passaria? Que per molt que aquesta gent perdin la llicència d'UTS, això no passarà a ser un domicili de residència habitual. Per això estic molt d'acord amb el professor que seria important que una mica cada municipi pogués analitzar la situació del seu parc d'habitatges. En segon lloc, per exemple, nosaltres tenim un POUM del 2014, estem en el 2024, i el decret parla de el planejament haurà de justificar la suficiència de sòl qualificat per ús d'habitatge destinat a domicili habitual. Nosaltres en tenim molt de sòl, però no es desenvolupa. No es desenvolupa, no tenim iniciativa privada, suposo que pels costos, per la crisi que hem passat, que tiri endavant doncs, una bossa molt important d'habitatges. Tot just ara, doncs, després d'aquests 10 anys de POUM, veiem que començarà a desenvolupar-se un sector que donarà lloc a molts habitatges de residència habitual. Penso que això també és un altre dels factors que caldria que cada municipi una mica analitzés la situació del que li està passant. Això en primer lloc. En segon lloc, com també ha apuntat el professor, això de l'otorgament de llicències i el sistema d'atorgament de les llicències, aquesta competència competitiva, els criteris no són fàcils d'establir. Jo potser el tema de la subhasta la veig molt forta, però establir uns criteris molt objectius, no sé, com els criteris de valoració, per exemple, d'un contracte, d'un expedient de contractació, uns criteris molt objectius per poder atorgar les llicències no és fàcil. I en segon lloc, i en tercer lloc, i també trobo que des de potser els petits municipis no ho tenim fàcil, és el tema del règim transitori. I, per exemple, la possibilitat que té una persona de demanar una pròrroga perquè diu que no ha pogut doncs, treure profit de la seva inversió. Jo, sisplau, demano que ens expliqueu a nosaltres, en aquest, a Selva de Mar, per exemple, o Castelló, no sé què hem de fer, demanar un estudi econòmic financer a aquella persona perquè ens justifiqui la inversió que ha fet, la que no, si té dret a una pròrroga o no. Això és molt difícil per un ajuntament petit o mitjà. Per això jo també penso que no està potser anant a l'adaptació dels POUMs en el decret, potser no està siguent tan ràpida com també els ajuntaments voldríem. Eh? No és que nosaltres no veiem la problemàtica, no hi estiguem totalment a favor de resoldre-la, perquè ja et dic, tothom vol que la gent del seu poble pugui viure en el seu poble, només faltaria, però no és fàcil. Sí. Molt bé. Moltes gràcies. Si us sembla, Andrés, com que has intervingut abans, començo a llançar preguntes. Començo potser les primeres que són bastant operatives, diguéssim, ja, començant pel fil de la intervenció d'ara de l'Àngels Fernández. Té alguna pregunta que parla precisament de l'instrument, potser adreçada al senyor Agustí Serra, l'instrument de planejament concret amb aquesta modificació de planejament, no? Hi ha qui diu, sembla que has comentat modificació puntual, però ja diu, quan es parla de modificació del planejament, és una modificació del pla general o bé cal redactar un pla especial com el PEUAT de Barcelona? No, nosaltres, o sigui, l'única manera d'incorporar o de regular, en aquest cas d'incorporar una regulació
amb les diferents claus urbanístiques, en les diferents qualificacions, és mitjançant la modificació de planejament. O sigui, un pla especial no pot inventar-se un ús que no existeix, diguéssim, dins de la regulació. Per tant, l'única manera d'adaptació, bueno, les úniques maneres d'adaptació, i això la meva companya ara ho ha comentat, és o bé mitjançant modificació de planejament, o bé, doncs, si el municipi està en procés de redacció del planejament general, doncs el propi POM. Alguna pregunta faig també perquè hi ha més d'una en el mateix sentit i així queda clar, aprofitem el diàleg. No? Després també el fil del que comentava la cap d'urbanisme de Castelló, doncs, diu molts municipis ens trobarem peticions de pròrroga de titulars de huts amb l'argument que el règim transitori no compensa la pèrdua de la titularitat. Es parla d'acreditar la no compensació i en què s'està pensant exactament? Pregunta. Diu, si podeu posar exemples pràctics, és a dir, si s'han de portar factures d'inversions fetes durant la vigència del HUD, etc. Parlem de coses d'aquest estil. És molt operativa, si de cas, però no sé si podem entrar-hi. Aviam, perdona, Un estudi de beneficis i costos. No, aviam, de fet és molt difícil que passi aquesta situació, perquè un HUD no deixa de tenir, diguéssim, el mateix programa que un habitatge. No? O sigui, si algú ha canviat la cuina o ha canviat els banys, doncs, en fi, res priva el fet de que, diguéssim, aquest HUD passi a tenir l'ús que on està previst de tenir, que és l'ús d'habitatge. De fet, el decret de turisme pels HUDs, o sigui, el decret de turisme, els HUDs diu que són habitatges, habitatges. Per tant, òbviament, té el programa de que té l'habitatge. Ara, es podria donar situacions singulars, casos concrets, que hi ha hagut una sobreinversió que no ha pogut ser, diguéssim, amortitzada. Això s'hauria de demostrar, doncs, a través d'un estudi econòmic i tal. Doncs, i en aquests casos, doncs, és quan el decret, en aquests casos puntuals, el decret preveu, doncs, aquest allargament, diguéssim, d'aquests 5 anys més respecte al període d'inicial. Podeu intervenir entre vosaltres, eh? Si servís, no és el mateix tema, però s'assembla molt. El decret Ábalos, bueno, ara Ábalos no queda bé nomenar-lo, però que, si us en recordeu, va ser quan era ministre de Transports, un decret sobre VTCs, vehicles de transport amb conductor, que d'una banda li passava les competències a les comunitats autònomes, però a la vegada també deia que tota una sèrie d'autoritzacions que s'havien fet fins a aquest moment quedaven, crec que eren 3 anys, no? I se podia fer una pròrroga. La pròrroga depenia de la justificació del no retorn de la inversió en el temps. I s'han demanat moltíssimes i el Ministeri de Transports les ha denegat pràcticament totes. I hi ha moltes sentències molt recents en el que estan sistemàticament els tribunals acceptant la no concessió de les pròrrogues per part de l'administració a partir d'uns criteris que, diguem-ne, són generosos amb l'administració. Per què trac aquest exemple? Perquè crec que és molt senzill justificar que un habitatge, les inversions fetes, i va que siguin inversions molt específiques per a l'utilització com a habitatge turístic, que no se m'acuden quines poden ser, la inversió és una inversió que resta a l'habitatge per als altres usos que continuen sent possibles en la legislació. De manera que en 5 anys crec sincerament que és suficient i que és relativament senzill fer aquesta justificació econòmica. I a més està aquesta jurisprudència que dic recent en un sentit semblant. O sigui que, per si, responent a la seva pregunta, evidentment has de fer una valoració econòmica de mínims, no? No? El que passa és que en aquest cas ja dic, el consell jurídic meu seria anar a dir, vostè m'ha de justificar que no pot amortitzar una inversió en 5 anys que siga específicament destinada a que la utilització siga com a ús i que no es pugui aprofitar en una utilització diferencial. I aleshores amb això normalment ho pot restringir. No? Per altra banda, si l'Ajuntament el que pensa perquè és més just, per no tindre conflicte amb els veïns, per tant, que el que li convé és donar la pròrroga. Donar la pròrroga és facilíssim, eh? No. O sigui, vull dir, no sé si m'enteneu, perquè en aquest cas no tens conflicte. Demanen la pròrroga i dic, està suficientment justificat perquè entenem que tal o no.
No, donar la pròrroga... Sí, no, per això si estàs en el llistat aquell, potser no és el millor. Però, clar, per exemple, jo sé que, per exemple, hi ha municipis que gràcies a la implantació d'UTS en determinats edificis, per exemple, han millorat l'accessibilitat, s'ha posat ascensor en aquella finca, s'han fet reformes que potser, si no hi haguessin UTS, en aquella finca no s'haurien realitzat. Sí, però un ascensor funciona també per a les persones amb mobilitat reduïda o persones majors, també que són residents habituals. És a dir, és una... Fins i tot sí, se pot dir però... que és un tipus de millora que tard o d'hora s'hauria d'haver fet igualment. Les obligacions també pels habitatges, exacte, d'accessibilitat. El que vull dir és que és relativament senzill, no, crec, no és, fer no una fàcil, justificació. No, no, està clar, cal una feina. Sí. Cal una feina, però... Cal una feina, la presentació d'una documentació i algú que realment sí, avaluï... Sí. No. Podeu parlar entre vosaltres, eh? Si no, tinc aquí un munt de preguntes que haig d'avisar que totes no tindrem temps, eh? També intento agrupar-les. Que abans ho heu tocat, les diferents intervencions, però... Mira, jo com... faig una pregunta, sí. Jo llegint la normativa tenia el dubte i potser altra gent també ho té a casa, i com tenim així els que són els pares intel·lectuals. La pròrroga de 5 anys, o sigui, jo tinc UT i no, durant 5 anys tinc pròrroga, no? I després, si després no tinc la possibilitat de continuar, aquesta segona pròrroga de 5 anys sempre és només si jo no justifiqués... Exacte. Exacte. No, bé, sí, no, sí. Ja, has de justificar sempre el no retorn de la inversió. Exacte. No, no hi ha cap altra. I els habitatges que ara doncs, tinguin una... o sigui, estiguin donats d'alta en el registre i que, diguéssim, que tenen aquests 5 anys de coll, evidentment, doncs, en el moment que el municipi reguli i adapti el planejament per preveure l'ús d'una manera o altra, tal, doncs, evidentment, doncs, podran optar, òbviament, a poder-se presentar per tal al concurs. Exacte. Sí, sí. Molt bé. Diuen també que de vegades donem per sobreentès que tothom ho està seguint, que siguem una mica pedagògics, també quan, perquè anem molt, estem fent preguntes molt tècniques, però vaja. Abans, quan es, en la tramitació, bueno, la convalidació del decret, exactament, es va parlar molt d'autonomia local. De fet, també des de l'ACM es van fer algunes consideracions al respecte. I bé, m'agradaria també que, bueno, i n'heu parlat, tant l'Andrés Boix parlava quan suggeria alguna flexibilitat del decret pel que fa als llindars, tant al de dalt com al de baix, i que això podria haver donat joc també a l'autonomia local, o quan ara doncs l'Àngel Fernández parlava de no tots els municipis són iguals, i també hi ha algunes preguntes dels oients al respecte, parlant de l'heterogeneïtat, de la casuística, més aviat l'heterogeneïtat sociodemogràfica que no pas de recursos propis de cadascun dels ajuntaments, que és un altre tipus d'heterogeneïtat, eh? Sinó l'aplicació en funció del context, no? No sé si volíeu fer algun apunt al respecte sobre home, aquest tema. Crec que abans ho he comentat, eh? Vull dir, quan o sigui, intervenir amb l'autonomia local, ni molt menys, no? O sigui, en cap cas s'ha pretès, diguéssim, aquesta... De fet, insisteixo, quan, diguéssim, el decret d'una forma genèrica parla, diguéssim, d'aquest llindar màxim dels 10 habitatges per cada 100 habitants, ostres, és una proporció, feu números, eh? És una proporció bastant generosa, diguéssim, respecte a les possibilitats de donar, diguéssim, de preveure aquests habitatges d'ús turístic, no? Per tant, insisteixo, vull dir, el decret no fa altra cosa que fixar un màxim, un topall màxim. A partir d'aquí, recau sobre aquesta autonomia local el fet que en el moment d'adaptació en el planejament urbanístic d'aquest decret o la previsió de regulació d'aquest ús en les diferents claus o la clau corresponent, diguéssim, a través del planejament urbanístic, fixi doncs, si han de ser 10, han de ser 8, han de ser 6 o no ha de ser cap. Evidentment, ja sabem, no diré el nom, però sabem d'algun municipi que diu m'és igual a mi el decret. Jo no vull, jo en el meu terme municipal no vull ni un sol punt i, per tant, no tramitaré cap modificació. Bé, doncs és una opció, una opció que forma part d'aquesta autonomia local. Jo sobre això sí que crec que és important diferenciar entre
L'autonomia local, entesa com a una garantia institucional que jurídicament no pots ultrapassar, o sigui, jo crec que a partir de la jurisprudència constitucional i el tipus d'intervenció que fa aquest decret llei, no crec que hi hagi una afecció a l'autonomia local des d'una perspectiva jurídica i que estigui en risc el decret de tindre problemes, perquè el decret estableix un marc amb una sèrie de qüestions que són de compliment necessari, però això és habitual en la normativa urbanística autonòmica respecte als municipis i d'altres normatives. I el Tribunal Constitucional n'ha acceptat d'algunes molt més constrinyents del que després han de fer els municipis. I el problema de si aquest tractament uniforme, homogeni, planteja problemes pràctics i aplicatius. Crec que, per exemple, Àngels Fernández comentava un cas concret, no?, que a partir del que comentava és entenible el que a eixe municipi particular, a eixa situació particular, probablement digues, no? És que no guanyaré res en matèria d'habitatge i estic generant a l'inrevés més pressió sobre el municipi, perquè si no puc tindre eixa oferta turística, aleshores potser seran necessàries més places d'hotel o d'apartaments turístics, i li genera un perjudici a les persones que volen dedicar a això. De manera que no guanyi res respecte a la perspectiva de l'habitatge i estic perdent coses. Aleshores, el plantejament és, aquestes excepcions existeixen perquè les tipologies, al País Valencià passa el mateix, de municipis grans, menús, xicotets, de muntanya, d'interior, de costa, més turistificats, vull dir, hi ha més places d'hotel, no? Benidorm no és el mateix que Morella, no? I són dos municipis turístics, però són diferents. Aleshores, tu pots pretendre això, tractar-ho des de la pròpia normativa autonòmica amb un tractament uniforme que més o menys no desbarate molt la situació en tots els casos, que és el que s'ha tractat de fer. El problema és que això és supercomplicat de fer. L'altra possibilitat és començar a establir seccions en la pròpia regulació autonòmica, que potser és el que acaba passant en la tramitació parlamentària. Sincerament, jo crec que és una possibilitat, però al remat acabes tenint probablement massa excepcions, acabes fent una regulació complexa. A mi m'agrada, i crec que és una cosa que a Espanya es fa poc, però a altres països europeus és més habitual, i em penso que és molt eficaç, m'agrada molt l'establiment de marcs. Marcs en el que tu assumixes que tu tractes d'homogenitzar, de donar solucions, una solució que penses que és tècnicament correcta, que té l'avantatge, i això és un gran avantatge del decret, que com està molt ben fet tot el que és la justificació i la proporcionalitat de la necessitat, te dona una garantia jurídica i una seguretat jurídica quan l'apliques, però aquest marc te fa tindre un nivell de certesa, de seguretat, de dir, per a tots aquests casos tinc clar que no l'he d'aplicar, per a tots aquests casos tinc clar que sí l'he d'aplicar, però sempre hi ha casos grisos, i per als casos grisos a mi m'agrada molt el sistema de dir, jo en principi te dona aquest marc, un marc molt ben treballat, que funciona molt bé, però tu, si de veritat penses que hi ha raons objectives per a que tu me puguis justificar que me puc eixir, les pots plantejar. I aleshores establim un procediment per a fer-ho. Això té l'avantatge que si el la jurídica. Jo és que si és molta feina i he de guanyar poc, no ho faig. Aleshores, si m'ho han fet i està bé, a poc que estigui bé, normalment m'ho vaig a quedar. És a dir, quan se posarà un municipi a de veritat fer la feina, de fer un informe, de justificar tal, normalment és quan de veritat hi ha un problema. No? Aleshores, aquest tipus de solucions, no tant perquè jurídicament hi hagi una afecció a l'autonomia local, que jo pense que sigui inconstitucional, que no és el cas, sinó perquè crec que així ho ajustes millor a aquesta proporcionalitat i des d'una perspectiva pràctica, no?, aconsegueixes una flexibilitat que, com depèn més de la participació dels ajuntaments, incentiva el que quan algú se'n vol eixir i se ho curra és perquè normalment de veritat sí que hi ha alguna cosa. No? Això és un poc el meu plantejament. No, està bé, està bé. No, evidentment doncs, segurament és evolucionable i és millorable alguns dels aspectes que tu assenyales. Jo crec que tenim una bona oportunitat, almenys aquí a Catalunya, i abans també s'ha comentat, no?, dins del marc de la llei de territori. Òbviament, diguéssim, aquesta és una mesura urbanística que refondrem, que incorporarem, bueno, de fet, ja hem incorporat a la llei de territori i, òbviament, dins del marc de la llei de territori, doncs, diguéssim, acabarem d'estudiar aquesta situació. Ara, dit això,
Dius-a, diguéssim, i abans ho comentava en veu baixa amb el secretari, quan estava, us estava escoltant, i dius, ostres, és que, aviam, aquest topall dels 10 cada 100, en fi, la legislació també fixa altres paràmetres mínims o màxims, no? Per exemple, doncs, per exemple, i que aquest és un tema, perdona, i que aquest és un tema que jo crec que aquí podria suscitar també un debat. Quan parlem, per exemple, dels sistemes d'espai lliure, zones verdes, cada, en el sòl urbà, dels 20 metres quadrats de zona verda, cada 100 metres quadrats de sòl residencial, no de sòl d'activitat econòmica. Eh? O sigui, perdó, ho dic perquè aquí ja i deixem-ho aquí perquè ja trepitjaríem un tema segurament que sostindria un debat no, molt ampli. Si no? Per això us dic que des d'una perspectiva estrictament jurídica d'afecció al principi de garantia institucional de l'autonomia local, serà un problema. Sí. Hi ha moltes intervencions semblants que no han plantejat mai problema. Sí. Ara, jo crec que és qüestió de en fi, d'iniciar. Sí, abans, no sé, si tu, Sergi, o no sé, algú de vosaltres deia, no, és que, ostres, és prou complicat perquè als ajuntaments encara no hi ha ningú que s'hi hagi posat. Bueno, sí, teniu raó, però normalment quan els ajuntaments s'hi posen amb alguna iniciativa urbanística, nosaltres tenim un cert termòmetre a través de, diguéssim, del desplegament dels serveis territorials que tenim al territori, i de fet encara no hem rebut cap consulta. La qual cosa no sé si és que no hi ha dubtes o no hi ha, de moment, massa intenció d'adaptació, no? Per tant, o sigui, aquesta és una qüestió que... És el principi eixe de peresa, de mandra. Ah, exacte. No estic d'acord. No som pas mandrosos els municipis. No. Però dic que només te mous quan de veritat veus que tens un problema. Sí. No, perquè ho has... Que estàs estudiant com fer. Però no dic els municipis només, dic tots, en la vida tots. Tens un problema molt greu perquè, com deia el senyor Serra, amb 5 anys aquelles llicències caducaran i tu has de donar una resposta en els titulars de les llicències i, per tant, has de començar a modificar el planejament. I jo penso que tots ens hem de posar a treballar. I ull perquè és un tema, torno a dir, en el moment que s'aprova, a l'endemà que s'aprova aquest decret, o que entra en vigència aquest decret, això es regula a través de l'urbanisme. Sí, sí. I sobretot, i aquesta és una qüestió que, en fi, que vull subratllar i que sobretot no vull que soni com a amenaça, però sí que és una realitat, que és el fet, diguéssim, que s'activa aquest procés de conseqüència jurídica des del punt de vista de la infracció urbanística. Si algú exerceix l'habitatge d'ús turístic sense llicència. I que ja sabeu que aquest és un ús que, sobretot des del punt de vista veïnal, moltes vegades suscita, en fi, mogudes, incompatibilitats, queixes, i bé, és molt senzill que això pugui, diguéssim, portar situacions complexes i per això, insisteixo una vegada més, animar els ajuntaments, els municipis, a iniciar tot aquest procés. Sí, i una pregunta. La idea que teniu és fer efectivament, en els casos en què els municipis estiguin ja per damunt del topall i aleshores hagis d'anar retirant, no?, habitatges, una vegada estàs ja en el 10%, la idea que teniu és fer un procediment d'adjudicació cada 5 anys? O que, la idea un poc perfecta en la que pensava però, clar, era això. L'Ajuntament cada 5 anys. Però fer un cada 5 anys. Un cada 5 anys. O sigui, no fer un cada any en fora que hi hagi a 8, sinó un cada 5 anys. El que sí que hauràs de fer una sola vegada és l'adaptació al planejament urbanístic. I a partir d'aquí, cada 5 anys hauràs de crear. Un cada 5 anys. Exacte. I un poc en el que esteu pensant sobre, bàsicament, entenc que és en un sistema de concurs. Entenc. De competència municipal, no? Que el municipi definisca... Aquí ho deixem obert, vull dir, ho deixem en mans de cada un dels ajuntaments. Sí, però per defecte un poc, no? El que teniu al cap, més o menys, és un cada 5 anys i que sigui un concurs, no? I la concurrència competitiva... Que sigui un cada 5 anys, segur. Com sigui, insisteixo, no tenim res al cap, tenim, diguéssim, el que l'Ajuntament determini. Al fil del que comentes, potser hi ha 3 elements que sí que estaria... Com dius tu, no? Cada municipi determinarà quins criteris són els adequats per fer aquest procés de concurrència. Però genèricament hi ha 3 idees que em sembla que són interessants perquè en aquest procés de concurrència podem elevar la qualitat del servei, no? Podem aprofitar la situació per establir criteris que poden ser útils. Jo en veig 3 de molt clars. Un és el de la ubicació intramunicipal, és a dir,
De la mateixa manera que el país necessita una certa redistribució de l'oferta a escala nacional, també a escala local. O sigui, el mapa de la ubicació dels UUT revela, lògicament, un procés d'ocupació dels espais privilegiats o, d'altra vegada, un excés de concentració, que vol dir també un excés de concentració de problemes. Llavors, el criteri d'una certa dispersió, és a dir, li dono el primer, però el segon, si està en una zona X que és més allunyada, té un punt extra. Aquest tipus de coses, eh? El de la distribució territorial a mi em sembla un criteri molt interessant. El segon, el fil de l'acord del compromís nacional, necessitem reduir la pressió energètica i la pressió hídrica i la de generació de residus, etc. I, per tant, incorporar criteris d'eficiència em semblaria obvi, no? No sé si un A o un B, però dir, mira, en el meu municipi aquests criteris de qualitat mínims, no? Poden ser criteris restrictius o poden ser elements que poden sumar i els pots tenir en compte. I hi ha un tercer, que aquest és més complex perquè voldria dir que hi ha un històric, però a mi l'ús efectiu de l'UT també em sembla important. És a dir, en un context, en el país en el que limitem l'oferta, necessitem maximitzar aquesta oferta en termes de demanda. Ens agradaria que els hotels estiguessin oberts 9 mesos i no 6, i si poden ser 12. Ens agradaria que els càmpings obrissin més. I ens agradaria que els UTs, ho dic perquè hi ha un terç de l'oferta, segons l'Insight Airbnb, no? Tenim un terç de l'oferta que té la registra, però que l'utilitza de forma molt puntual i si tant, per tant, t'hi han donat la concessió d'aquest ús econòmic, home, com a país maximitzem-lo, no? Perquè llavors, com a criteri, hi ha indicadors que permetríem saber doncs, l'ús efectiu precedent, no? O futur, a mi aquest també em sembla un criteri important, que com a mínim els UTs que donem al mercat siguin UTs que tenen un nivell d'ocupació com més alt millor. Aquests tres, per exemple, donarien una eina de gestió de l'oferta turística que ara els municipis no tenen perquè el que han de fer és donar llicències sense més. No? Mm-hmm. A fer-ho d'això, hi ha una que penso també reiterada que diu amb l'aprovació del decret llei en quina situació queden els UTs que actualment tenen llicència, però hi ha qui diu a partir del decret llei aquells que tenen llicència i fa anys que no l'estan utilitzant, és a dir, que no estan llogant, es poden donar de baixa? Es poden donar de baixa? No, clar. Sí. Això abans i ara. No, però jo crec que la pregunta no és si es poden donar de baixa l'Ajuntament. Clar, és el que deia, no? És tan fàcil posar-se en el registre, és un tràmit tan simple que molts ho han fet purament com una oportunitat. És que fixeu-s'hi, eh? No, perdoneu, però mica... Fins ara està el registre, no era un cost d'oportunitat. Exacte. Però ara sí. I l'has fet i no te l'has guanyat. Sí, fixeu-s'hi. El fet de tenir que un habitatge, i sobretot parlo dels de segona residència, el fet de que un habitatge de segona residència tingui l'autorització, estigui inscrit al registre, en molts casos, i això s'ha detectat a través de les pàgines d'immobiliàries, etc., és un valor afegit que, diguéssim, revaloritza encara més el cost, diguéssim, o el valor d'aquell immoble. No? Per tant, insisteixo, vull dir, s'ha pervertit, en general s'ha pervertit molt, no? O, per exemple, quan comentava les dades en aquest cas, el territori de Cerdanya, però això és totalment traslladable, doncs, al Baix Empordà, la Costa Daurada, etcètera, etcètera, no? El fet, diguéssim, de que hi ha habitatges que s'utilitzen, que es pernocten, doncs 17, 18, 19 dies, 20 dies com a molt a l'any, no? I que complementàriament en aquesta pernoctació, en fi, doncs es complementa, diguem-ho així, no? Vull dir, però jo crec que tots ho teníem al cap i tots ho hem sentit moltes vegades, no? Escolta, a mi aquella casa no em sobra, no té cost de manteniment perquè com que la llogo el juliol i l'agost o el, jo què sé, doncs això em paga la despesa, no sé què. En fi, insisteixo, tot això és pervertir, diguéssim, allò que el planejament urbanístic busca, no? I per tant, que a més, de què amb aquests territoris on a sobre hi ha una tensió extrema d'accés a l'habitatge,
com estimulem a que algun d'aquests habitatges que tenen una infrautilització, en alguns casos molt baixa utilització, algun dia es pugui posar a disposició del mercat de lloguer ordinari, no? Per tant, en fi, a partir d'aquí, diguéssim, aquesta, perdoneu, però aquesta malversació de l'objectiu, en fi, té un ventall bastant ampli. I una pregunta respecte d'això. El decret de 2020 de turisme sí que estableix la modalitat de llar compartida, crec que es diu. La modalitat de llogar una habitació, llogar diverses habitacions, mentre la persona hi resideix. Sí. No? En aquest cas, no estàs llevant un habitatge del mercat residencial, o ja siga en lloguer, ja siga en propietat, perquè el propietari hi roman. Heu plantejat, que això en països europeus s'ha fet, la possibilitat de dir, si el problema és l'habitatge, el famós establiment d'un nombre de dies a l'any, en el que si és un habitatge en el que és residència habitual d'una persona, durant un nombre de dies any es puga fer un ús com a habitatge turístic puntual i que en aquest cas no compute per a aquestes estadístiques, perquè en aquest cas no estaria llevant un domicili. No sé si s'entén el que planteja. És a dir, jo visc a Barcelona, sí, no? Sí. I jo visc a Barcelona, però jo sé que a lo millor un mes a l'any o dos mesos a l'any, perquè tinc segona residència, perquè el que sigui, no estic a Barcelona. Sí. Si jo, eixa època de l'any que jo no estic a Barcelona i que com a màxim poden ser 30, 45, 60 dies a l'any, això ho utilitza com a habitatge d'ús turístic, estic incrementant l'oferta turística. Però, de fet, estem parlant del lloguer de temporada. Si són més de 30 dies, sí. Però, clar, però el lloguer de temporada no sé com teniu la regulació turística. Bueno, la general, la llei de... Sí, són 30 dies, a partir de 30 dies. Però si són microtemporades, diguem-ne que això no computa... Se pot fer. És que si són microtemporades estem parlant d'habitatges turístics. Sí. Clar, per això dic, aleshores, entren en la consideració d'habitatges turístics. Aleshores, no us heu plantejat si a lo millor en aquests casos es podria dir que aquests no computaren com a habitatge d'ús turístic perquè no estan llevant habitatge. No sé si s'entén el que dic. Sí. No? És a dir, a lo millor, en aquest cas, o sigui, si jo el mes d'agost... Més 20 dies. Si el mes d'agost no estic i jo tinc un sistema de registre, el que queda clar que és la meva residència habitual, jo hi estic empadronat i que només durant 20 dies a l'any, 30 dies a l'any, estic fent aquest ús, estic introduint en el mercat turístic un habitatge, a més normalment ho introduiré en èpoques de pic turístic, perquè és quan jo no quan faré ús, no? Però no estic generant problema de llevar un habitatge. De fet, és el meu. El que estic és introduint-li valor econòmic probablement al meu habitatge perquè potser m'ajuda a pagar-me les vacances. Bueno, a lo millor en aquests casos, que ara la consideració jurídica és habitatge d'ús turístic i computa per establir els topalls, a lo millor en aquests casos se podria establir algun tipus d'excepció per a que aquests no estigueren computats, perquè aquests no generen problema. No? Sí, però... Sí. Clar, és que hi ha tres categories diferents. Una és, jo tinc una habitació i la llogo, i per tant, efectivament, si jo he vist tot l'any i tinc una habitació, doncs això té un ús compartit i no me'n lleva un ús residencial. Un altre és el que tu comentes, si és més de 30 dies, és lloguer de temporada i, per tant, estaria regulat d'una altra forma. Si és menys de 30 dies, efectivament, tindria la categoria de UD i tens raó que no afecta a l'ús residencial, però sí al turístic, i ara hi vaig, I després, parlem essencialment d'aquestes dues. Clar, és el que deia al principi. Aquí tenim dos debats que estan col·lisionant al mateix temps. Un és el de l'accés a l'habitatge, però un és el de l'oferta turística. Uh-huh. O sigui, un dels problemes que té l'UD respecte a l'oferta hotelera és que moltes vegades una oferta hotelera genera uns usos, no? Activitats professionals que són diferents de la d'un UD.
Llavors, un municipi, en principi, tendeix a delimitar l'oferta turística i privilegiar formes com la del càmping, com la de l'hotel, o com l'altre dia l'apartament turístic, l'UT, s'ha colat per aquí, no? Però és veritat que és una forma que de vegades no té competències, és a dir, hi ha gent que vol anar amb un UT i si no té un UT no hi ve. El que passa és que, el que dèiem abans, no? Si un municipi està intentant delimitar quins són els màxims i resulta que se li està colant per la porta del darrere, que és per aquests usos residencials parcials, pot sobredimensionar l'oferta turística molt per sobre. On està passant això? A Barcelona, per exemple. Nosaltres vam fer un estudi i resulta que tenim uns 3 milions de pernoctacions invisibles a Barcelona, que ja no són UTs il·legals, fins i tot, que ja és gent que ve a casa de persones que estan residint i això sí que realment no es pot fer-hi res. Però, o sigui, també hem d'entendre que les coses tenen límits també en termes d'oferta-demanda i si tu has determinat el teu llindar màxim d'oferta a partir de l'oferta que tens amb les diverses tipologies i això se t'incrementa artificialment perquè comença a aparèixer això, no tens un problema d'habitatge, però sí que el pots tenir turístic, no? Jo, per tant, crec que és millor, no?, en termes de regulació turística, evitar aquestes fuites. Tenim, de fet, i aquesta tipologia, una cosa que està en un limbo jurídic. A Europa és molt comú, a Catalunya no tant, però cada vegada està més estès, l'intercanvi, no? L'intercanvi, el home change. Sí. És a dir, persones que diuen, escolta, jo a San Francisco, jo tinc una casa a Barcelona, ens l'intercanviem moltes vegades sense cap tipus de regulació. Clar, vist des de fora, diu, bueno, tampoc està malament, no? Perquè a efectes de còmput global estem generant... Però és veritat que estem generant activitat turística sobrevinguda en un municipi sense que quedi registrat en tot, i això en termes de gestió, en aquest escenari que estava dient abans, que tindrem un increment exponencial de la demanda i una oferta que per definició ha de quedar limitada, totes les fuites que puguem evitar molt millor. Ara posar aquest exemple, perquè l'intercanvi d'habitatge no té impacte sobre l'ús residencial, però sí sobre el turisme, no? I clar, abans parlant de l'economia col·laborativa i quedar fora de mercat, doncs això, si no hi ha una transacció econòmica ni res, de vegades, no? No, no. Bé, jo volia dir una cosa que em sembla molt interessant pels municipis que heu apuntat, que és el tema de revisar la gent que realment va demanar una llicència d'UT i no ho ha fet servir mai. Això. No? Potser perquè pensa que així la seva finca té un valor afegit si se la ven, però que aquell habitatge no ha fet mai d'UT. Penso que això, els que estem a la llista negra, doncs seria molt bo per nosaltres. No? Potser també... I crec que baixaria bastant el número, perquè... Un test mínim. Abans de que se publiqués el decret, les setmanes abans va haver-hi com una llauta de sol·licituds i moltes, tots te deien, no, per si cas. Doncs potser estaria bé doncs, revisar-ho. Jurídicament, jo crec que és conflictiu des de la perspectiva de la directiva de serveis, no sé què en penseu, establir els concursos punts per el que has fet en el passat. Uh-huh. Perquè això indirectament estàs donant un ajut als incumbents i és el que no vol la directiva de serveis. Però perdona que t'interrompeixi, però sí que el pots penalitzar. Exacte, hi vas. Exacte. Aleshores, però sí crec que el que es pot establir és el dir jo dono la llicència en aquest concurs i si després constate que vostè durant el primer any, dos primers anys, no? Si jo detecte una infrautilització, ni la lleve. Uh-huh. I això crec que no té cap problema jurídic tampoc respecte de establir el planejament que l'atorgament de la llicència és revocable si es constata la no utilització o una utilització per sota d'un determinat llindar. O sigui, jo jurídicament no veig ahí problemes. No, jo suposo que ja estem en temps ja de descompte. Hi ha una qüestió que també voldria posar en valor. De fet, des del punt de vista de les polítiques públiques d'ordenació del territori i urbanístiques d'aquí a Catalunya, mireu, quan es va fer la llei 2002, però sobretot quan es va fer la modificació del 2004, un dels principis, sobretot de la modificació del 2004, era, diguéssim, economitzar l'ocupació del sòl, ciutats compactes, etcètera, etcètera. Però, certament, durant aquells anys, aquells fatídics anys de la primera dècada dels anys 2000, no?
allò que alguns diuen l'època del bombolla immobiliària, per ser, diguéssim, on els planejaments urbanístics, almenys a Catalunya, jo diria que també a la resta de l'estat espanyol, van fer previsions de més superfície de classificació de sòl. No? Nosaltres ja portem uns anys, i de fet ho estem materialitzant últimament a través de, en fi, de plans directors, estem fent una revisió, sobretot d'aquests, sobretot dels municipis de la costa, etc. I per tant, fixeu-vos-hi, jo diria, o sigui, explico això per la coherència de tot plegat, no? O sigui, nosaltres estem revisant tots aquests models de creixements, de previsió de creixements que no s'han desenvolupat i que, en fi, que no s'han desenvolupat i, per tant, doncs, allò que en diem sòls no sostenibles, i d'aquests el que fem és operar, diguéssim, des del punt de vista de reduir-los o fins i tot de desclassificar-los, no? De fet, doncs, en fi, el litoral gironí, doncs, dels 22 municipis, van desclassificar a través d'un pla director 88 sectors, no? 15.000 habitatges i no sé quantes hectàrees, 1.500 hectàrees, aproximadament, no? Per tant, en coherència, o sigui, per què? Perquè creiem que aquest model, que bàsicament donava lloc al model de segona residència, s'ha d'extingir. Nosaltres hem de fer front a la segona residència, que ja està consolidada, però no, que no torni a proliferar, a sortir aquest model. No? Uh-huh. Per tant, ostres, en coherència amb aquesta política, també hem de veure, doncs, diguéssim, el sòl que queda, o diguéssim, els espais que queden per edificar en el sòl urbà consolidat, en el no consolidat, o en l'urbanitzable que quedi, ostres, de que garantim, doncs, que puguem complir aquest accés a l'habitatge. I, per tant, ho lligo, perquè jo crec que aquesta mesura, diguéssim, d'aquest decret llei, té a veure, diguéssim, a una línia de polítiques públiques que estem desenvolupant, aquestes i altres que podríem posar com a exemple. I perdona, ja aprofito l'ocasió perquè, clar, sí que en el cas de Cossa Brava estem tenint reiterades sentències dels contenciosos, però que estic segur que superarem d'una manera o altra. Però sentències que us estan dient que... Bueno, en fi, ara això ens ocupa molt. Que paguem... No, amb els sols que es desclassifiquen directament i, en fi, el TCJ doncs apel·la a la competència municipal i ens està... És que els TCJs són molt del patrimoni. Sí, el problema... No s'agrada que se desclassifiqui. Sí, el problema és que... La València tampoc no li agrada, sí. Sí, el problema és que ells mateixos es contradiuen i no ho tenen en compte. Molt bé, sí que estem bastant fora de temps, però una mica no passa res. Si de cas, fem una roda si algú vol afegir alguna cosa, però abans, deixeu-me que digui un parell de coses. Abans l'Agustí Serra ho avançava, deia que tenim un... No consorci, no. Compromís. Un compromís conjunt d'elaborar una guia, unes pautes de què han de seguir els municipis per aterrar aquest decret, diguéssim, no? Com que s'ha de fer, que hem estat comentant bastament, però anirem a la lletra més petita. Hem mirat de donar sortida a les diferents preguntes. Algunes m'he donat la llibertat de no fer-les perquè em semblava que estaven sobradament respostes. Fins i tot alguna l'he feta sabent que ja estava resposta, però com que insistien, l'he feta. Que això, el tema de tots els dubtes que puguin sorgir del decret no acaba aquí, és a dir, que ens teniu a la vostra disposició, a l'Associació Catalana de Municipis i concretament a la Fundació, per qualsevol dubte sobre el decret, sobre la seva interpretació. Sabeu que tenim aquí l'assessorament jurídic per entendre'ns sobre el decret. Utilitzeu-nos, adreceu-nos un correu, el que vulgueu, mirarem de solucionar-ho, elaborarem aquesta guia que abans avançava el director i després... L'altra qüestió que ha sorgit, que penso que també que ho hem comentat, ho comentava l'Andrés Boix a la seva intervenció i després també l'Àngel Fernández, que és allò, aquesta concessió, no? Doncs com es farà? Doncs aquí també mirarem nosaltres també de pensar-hi i tenir una mica de pautes, que no sé si formarà part de la guia, però en tot cas això ho treballarem, així com evidentment la modificació del planejament oportú també per a aquells municipis, l'heterogeneïtat del país, aquells municipis que no tenen, bueno, que és complexa i no tenen prou recursos, doncs que truqueu a la Fundació i mirarem d'ajudar-vos. No sé si teniu alguna consideració més, si no, donaríem la jornada per tancada i moltíssimes gràcies a vosaltres per haver vingut, en Francesc Sotries que ha intervingut abans i a totes les persones, que sou moltes les que esteu connectades i que heu aguantat tota aquesta estona des del principi fins al final.
Moltes gràcies i contents doncs, d'aportar, d'explicar el decret, la seva necessitat, les seves característiques, les seves dificultats, i han sortit en el debat algunes propostes de futures possibles millores que he vist que... He vist que hi havia molts qui prenia punts sobre el tema, per tant, això no acaba aquí. Moltes gràcies. Gràcies.